esperar o no? Bueno. Sí. Molt bé. Doncs, bona tarda a tothom. Soc Joan Roca, el director del MUBA, i ben poca cosa em toca dir si no és l'agraïment a tots els ponents i molt especialment a la Maria Cruz i a la Soledad, autores impulsores i decididament factòtums del fet que avui tots siguem aquí, sense menyspreu dels altres ponents, però vosaltres us hi heu empenyat molt perquè això fos possible. I la veritat és que és un seminari que ha despertat l'atenció. Vull dir-vos que en Jaume Muñoz, que és doctor en Història Política i que en aquests moments és el director de Memòria, Història i Patrimoni de l'ICUP, volia venir. El que passa és que noi, l'han convocat una cosa i m'ha dit que no podia. I no és allò de dir-ho per excusar-lo. En fi, és una situació que per discreció no em toca dir, però d'aquelles que dius, doncs no podrà ser. Igual que jo, que estic molt content de ser aquí, la meva senyora s'ha posat malalta aquesta tarda i em sembla que d'aquí una estoneta hi he d'anar. Què volia dir? Doncs volia dir-vos que la línia de reflexió del museu que es basa en la història urbana. La història urbana d'una gran ciutat, un dels temes claus, és veure com en aquestes grans ciutats que avui mateix Europa tenen i poden tenir un paper diferent de nacions i estats. Fa poc vam tenir aquí al museu una delegació important de Kiev, doncs la ciutat de Kiev o Kiev, que està associada amb nosaltres, perquè hi ha l'Anselm Pagès, que fem un projecte que es diu Europa Interurbes, també tenim a Cracòvia, tenim tot ciutats més o menys de tota Europa. La visió que surt a través de les ciutats és una visió que enriqueix molt, de vegades canvia i de vegades contradiu la historiografia de base que agafa doncs, de base nacional o estatal. Perquè, clar, en el cas de les ciutats hi ha dinàmiques que d'alguna manera doncs, són o la concentració o les causants o al revés, el revulsiu dels estats. Vegi si no, que avui en dia mateix, si miren vostès els diaris, veuran moltes interpretacions de tot el que passa a aquest país en clau d'Espanya, en clau de Catalunya. Jo els convido a fer-ho en clau de les elites històricament constituïdes en diferents grans ciutats i de veure una miqueta, per exemple, des d'aquesta òptica, el que passa també doncs, a la capital de l'Estat o el que passa a Barcelona. He dit les elites, però també hauríem de dir el perquè les ciutadanies d'una ciutat o d'una altra doncs, tenen ciutadanies, vull dir majories urbanes, un capteniment doncs, variable. Això que normalment diem, doncs allò no? Que parlen, sempre parlem de territoris i potser hauríem de parlar més d'aquestes dinàmiques urbanes que en el cas de les grans ciutats de vegades marquen més el seu àmbit d'influència que no la viceversa, d'altres vegades al revés, és el que ens va portar en aquesta línia de treball a confiar en la Maria Cruz i la Soledad, la Soledad de Maria Cruz, per parlar del pes de Barcelona al cop d'estat de Primo de Rivera. Bé, és una de les coses importants en la trajectòria dels estudis de història política i també, com deia, l'estructura de les relacions entre diferents elites, diferents agents i això dels estats, que és una estructura doncs, que es controla o no es controla. Dit això, només me queda dir que si algú no ha pogut venir, doncs cada cop enregistrem millor les sessions que tenen, això és molt ple, però s'ho mira més gent encara des de fora en els dies propers, que d'alguna manera a partir d'aquesta fotografia
veurien ja la fotografia inicial, tota una declaració d'intencions al seminari, el dictador Primo i en Puig i Cadafalch a Itàlia. Per tant, ja veieu que a través de la xarxa urbana doncs, passen coses que llavors ja també són europees i transnacionals. I acabo convidant-los a seguir en aquesta trajectòria doncs, de reflexió que fa el Museu d'Història en el camp de la història urbana, en el camp del patrimoni i també en el camp de com vincular-ho amb la ciutadania i amb les iniciatives doncs, de qui s'escaigui. Moltes iniciatives han sortit d'aquesta sala, ara tenim el Centre de Recerca i Debat, hi ha una sala molt guapa dalt, més petita i amb l'aire condicionat espatllat, per tant no ho hem intentat, però d'alguna manera més d'una iniciativa ha sortit de persones que assistien a algun acte. I a mi em sembla que amb això ja he dit prou i per tant m'asseuré allà perquè ara sí que ja comencen les sessions i jo aquí no hi tinc gran cosa més a dir. Doncs benvinguts i moltes gràcies. Molt bé, bona tarda. Em toca començar donant les gràcies primer de tot als assistents, que són els que primer s'han de donar les gràcies per ser-hi, i segona, les promotores d'aquest acte, bueno, que han tingut a bé dir-me, escolta, per què no fas una primera intervenció en què jo intentaré assenyalar en tres quarts d'hora un temps limitat i per no avorrir massa, més del compte, els que heu vingut, intentaré apuntar coses sobre l'escenari de fons d'aquest període de canvis i de confrontació, el que jo li he donat a aquest títol, que respon a com jo veig les coses. Sempre els meus alumnes, quan ja feia classes, cosa que enyoro, els deia, jo no dic que tingueu que veure les coses com jo, les teniu que veure com vosaltres, però a mi no em demaneu que jo faci explicacions des d'una perspectiva que no puc compartir. Jo explico a partir de com veig les coses i jo el que us demano és que discutiu i que reflexioneu a partir d'això o del que vosaltres pugueu llegir. Per tant, com jo veig les coses. A veure si me'n recordo. Aquí vindria una mica el guió d'aquests tres quarts d'hora que ja m'he oblidat de començar a marcar, això és una petita trampa per tenir tres minuts de la meva presentació. Quin és l'escenari de fons? Problemes del règim polític de la restauració i la recomposició política i l'evolució social de Catalunya. Coses molt no exhaustives, no totals, jo faig un quadre general i pincellades. Segon, canvis a l'horitzó el 17 i el 19, entro ja amb farina, amb temes que segurament doncs, la Mari Cruz també tocarà i ampliarà, i la Sole també tocarà, el Pau Vinyes ja no ho sé si ens solaparem tant. Reacció burgesa, repressió patronal i deriva cap a la violència, la crisi del 17 i la il·lusió de la revolució, la il·lusió en els dos sentits de la paraula, l'esperança i el miratge. La il·lusió com volem fer la revolució i la revolució com estem fent la revolució. La reacció burgesa, repressió patronal i deriva cap a la violència, del sometent al lockout, intervencions militars i civils i sota el terror. Després ja quedarà clar què és el que jo considero el terror. No comparteixo cap teoria dels dos dimonis. I finalment, panorama després del desastre, del desastre per alguns i de la victòria per d'altres, clar. Panorama després del desastre, la difícil recuperació de la CNT i limitacions... Això després. Escenari de fons, l'escenari de fons del que passarà a Catalunya en aquest primer quart de segle o primer terç de segle, a partir del 30 tindríem un altre salt, aquí sempre està la discussió metodològica, on fiquem la dictadura ja, abans de la república o després de la restauració. Bé, en aquest primer terç de segle seria d'una banda la deriva cap a baix del règim de la restauració que té factors múltiples i dels quals jo aquí
evito deliberadament parlar dels factors econòmics, perquè possiblement en aquesta deriva no van ser els més imponderables, tot i que puguin sempre intervenir. Els factors més determinants, condicionants d'aquesta deriva van ser els conflictes dins del sistema de torn per la divisió interna dels dos partits que tenien que manar i la confusió immediata que es produeix en la governabilitat pactada i comuna d'aquests dos partits, el Partit Liberal Conservador i el Partit Liberal a seques, que era tan conservador com el Partit Liberal Conservador. I l'impacte del 98, un impacte, en aquest cas sí, econòmic, jo no hi entraré perquè això és bastant ampli, però també polític, un impacte polític perquè genera dins del règim de la restauració i dins de la societat espanyola en general una crisi de, no tant d'identitat com de confiança. Escolta, que ens han, no sé si us en recordeu la pel·lícula Bienvenido Mr. Marsa, del personatge aquell pintorès, no? Ens han guanyat aquells que baixaven dels monos que baixaven dels arbres. És una crisi de confiança important generalitzada a la societat i genera, d'altra banda, una reacció de creixement identitari de les determinades poblacions perifèriques amb característiques pròpies. Allò, el regionalisme, que després és clarament nacionalisme. Bé, aquest és un escenari constant i tot el que està passant, els vaivens en la política catalana, ja no diguem la política espanyola també, tenen a veure, si està funcionant, sí, tenen a veure amb aquest rexinar de la màquina política del règim de la restauració i la manca de formació de governs i desenvolupament de polítiques de governs estables, no ja a llarg termini, sinó de mig termini fins i tot, i amb aquesta crisi de confiança en si mateixa, en si mateix, i el sorgiment dels regionalismes, que en el moment en què es plantegen, almenys per part de Catalunya, finalment es plantegen en uns termes d'autoafirmació nacional i reforma de l'Estat, per seguir el paràgraf que després llegiré molt breu de Prat de la Riba. Aquest és, d'una banda, dos angles del quadre, un angle del quadre, millor dit, i l'altre angle del quadre és la recomposició política i la transformació social que està experimentant Catalunya. La transformació política, poden aparir molts, evidentment, d'entrada també la progressiva incapacitat dels partits dinàstics a Catalunya per controlar el que controlaven, derivat de la seva pròpia crisi d'entrada, el declivi del federalisme pirmargalià, que hauria estat el partit amplament majoritari de la societat catalana des del sexenni clarament, però també en les vísperes del sexenni, el federalisme bimargalià tindrà una recuperació notable. El Partit Democràtic Republicà Federal o Partit Republicà Democràtic Federal, sempre estic comptant l'ordre dels dos adjectius, tindrà un ressorgiment entre 1891 i 1896, com a conseqüència de l'aprovació de la llei del sufragi masculí universal. Una altra cosa que sempre dic als meus alumnes: no digueu sufragi universal perquè no és sufragi universal, és sufragi masculí universal. En fi, no me'n vaig sortir, l'aprovació de la llei del sufragi masculí universal, que doncs, li donarà de nou una presència política al Partit Federal, no com potser la que havia tingut, però déu-n'hi-do. El Partit Federal dominarà absolutament les candidatures de la circumscripció de Barcelona i serà el partit majoritari en competència amb els dinàstics arreu de Catalunya. Aquest ressorgiment serà cant del cigne per molts factors. És un ressorgiment que té molt que veure amb el recolzament popular a la ciutat i al camp també.
Hi ha molts factors en la interrupció d'aquesta recuperació. Un factor són baralles internes, querelles internes, que sempre malvenen els partits, i l'altre factor és l'hostilitat de la patronal catalana del Camp de la Ciutat. Aquí López Astudillo, que no us deu sonar, però que és un historiador molt important, encara que molt poc conegut, ha treballat el tema del federalisme al camp i com el federalisme al camp serà perseguit pels cacics rurals, pels cacics del camp, molts dels quals passaran a recolzar com a alternativa als caps de la restauració i als federals un nou moviment que sorgeix al voltant del 90-92, que és el nacionalisme català. És també aquest sorgiment del nacionalisme català que entrarà en competència amb un partit amb problemes interns i amb un partit que està patint la persecució social, ja no pot ser persecució legal, però continua tenint persecució social per part del sistema de la restauració i de la patronal. El 1890 Prat de la Riba tindrà una frase que és, no tindríem que posar, a veure, amb molts fons d'hispicis, ara no me voy a meter en un jardín, que soc muy dado a ello. Una frase que diu, l'escriu en castellà i la tinc que llegir en castellà. Hoy ya para muchos España es solo un nombre indicativo de una división geográfica, como lo es Europa. Hoy son muchos que ven claro que en España no es una nación, que España, perdón, no es una nación, sino un Estado, y que se impregnan de la diferencia que va del Estado, obra de hombres, entidad artificial, a la nación, entidad natural, producto de la espontaneidad del desarrollo histórico. Aquesta frase marca la divisòria entre el concepte d'Espanya com a nació política que neix a Càdiz i que desenvolupen els federals. Pels federals, la nació és Espanya i els estats són els territoris que composen la federació. La divisòria entre aquesta concepció i la concepció que proposa Prat de la Riba i el nacionalisme emergent, però és Prat de la Riba, sens dubte, qui ho formula amb aquesta claritat meridiana, en el qual lo natural no és l'Estat, que l'Estat no és una nació, se li nega la característica de nació política, sinó que és la nació i l'Estat és un artefacte. I en estas estamos y así hablamos. Bé, decliu de federalisme per Margalià i ascens del nacionalisme. Poc després d'aquest text de Prat de la Riba, el 1892, a l'Assemblea de Manresa es constituirà la Unió Catalanista. Això té un problema i és que se m'apaga. La Unió Catalanista i l'accelerador del 98 anirà, el 98 farà d'accelerador, perdó, de la configuració política d'aquest nacionalisme emergent, que adoptarà term catalanisme, nacionalisme, però que el que és en essència és nacionalisme, no ho dic en terme, en cap sentit pejoratiu ni propositiu, sinó que és això el que és. Les eleccions del 1901, la victòria de la candidatura als quatre presidents, donarà lloc a la formació del principal partit, el que guanya les eleccions, el que té la majoria política a Catalunya fins al 31, fins a l'ensurt i la sorpresa del 31, que és la Lliga Regionalista. Unes eleccions, deixeu-me posar de tant en tant algunes pulles, perquè aquesta és la meva gratificació en aquesta intervenció pública. Es diu habitualment, les eleccions del 1921 que van significar la fi del caciquisme a Catalunya. Van significar la fi del caciquisme dels partits dinàstics. No van significar la fi del caciquisme a Catalunya. A Catalunya va seguir havent-hi un caciquisme social i va continuar havent-hi determinats caciquismes polítics en tots els sectors, la Lliga o el Partit Radical Republicà Radical, que actuava més en termes de moment carismàtic que caciquisme polític també que en d'altres. Solidaritat Catalana serà el moment àlgid de la hegemonia social d'aquest nacionalisme
que ja no se n'emergien, sinó que està plenament consolidat. Aquest nacionalisme tindrà una primera ruptura. El nacionalisme és com tots els partits que tenen bases populars en tots els sentits. I evidentment la Lliga ho era, una formació, com es diu, els llatinoamericans ho diuen atrapalo todo, i a mi m'encanta aquesta paraula, atrapalo todo. Bé, en aquesta condició, la identificació progressiva de la Lliga, l'acceptació primer del règim monàrquic per part de la Lliga, però la identificació finalment amb el règim del monàrquic de la Lliga, generarà una primera fissura, que és la del Centre Nacionalista Republicà. Centre Nacionalista Republicà, que es defineix més pel que no vol que pel que vol. El Centre Nacionalista Republicà tindrà un problema d'heterogeneïtat de posicions, de dreta a esquerra, o si voleu de centre-dreta a centre-esquerra, per ser més matisats, i tindrà un problema per aconseguir suport popular. Aquest serà un problema constant i recurrent del nacionalisme republicà que es va desgranant i que apareix també al llarg d'aquest primer terç de la història catalana amb una presència constant com a veure, perdoneu la grolleria, perquè més que com a Pepito Grillo de la Lliga, que no ho vol ser ni ho és, com a la grolleria es diria jo de mosca cojonera, com a incordiador polític d'aquest món català. Què és el que farà el Centre Nacionalista Republicà? La Unió Federal Nacionalista Republicana, que és quan el Centre Nacionalista Republicà ja veu que no pot tirar endavant i ho veu aviat, 3 anys després, 4 anys després de constituir-se, es fusiona amb altres grups, Unió Republicana i el que queda del Partit Federal. En aquestes fusions sempre quedaran cabos sueltos, però aquesta és la idea fonamental i constituiran la Unió Federal Nacional Republicana, Nacionalista Republicana, que tampoc aconseguirà adquirir la base social suficient per consolidar-se com alternativa a la Lliga, ja no diguem, però com a mínim com a partit de masses. No deixa de ser un partit d'elits, encara que aquestes elits puguin tenir una lectura per part de molta gent a través del poble català o a través de la premsa. Dins del CNR, el Centre Nacionalista Republicà, i de la Unió Federal Nacionalista Republicana i del Partit Republicà Catalanista, hi ha una figura capdalt que estarà sempre pensant, i després tornaré sobre ella si tinc temps, com a mínim fer 5 cèntims, que és la figura de Gabriel Alomar, que és la figura que diu és que perquè aconseguim triomfar i pujar hem d'identificar-me amb les classes majoritàries de Catalunya. La classe majoritària de Catalunya és la classe obrera. Per tant, no li dongueu massa voltes. L'eix del catalanisme no ha de ser el nacionalisme, sinó ha de ser la classe obrera. Hem d'anar cap a un catalanisme obrer. Aquesta és una idea que comença a formular quan estava al Centre Nacionalista Republicà, que la repetirà després el 1909, i a la que hi tornarà el 1923, ja ho veureu. L'antagonista polític popular de la Lliga, del nacionalisme, per tant, no serà aquesta esquerra que surt en dissidència de la Lliga, sinó que serà el derroxisme, Partit Republicà Radical, que té un gran èxit popular i per això és blasmat, és identificat com l'enemic principal, i això genera tota una narrativa política que després es projecta en la narrativa historiogràfica fins a l'actualitat. Tampoc no diré més perquè crec que ja se m'entén per on vaig. Però el racisme té un problema, és un partit que està empatxat d'agitació, espero que se m'entengui, i mancat de doctrina, que té grans lemes, té grans temes per anar en contra, per mobilitzar la gent, però després quin és el seu projecte per al país, per a la societat espanyola i per l'Estat? I això ja no està tan clar. El Partit Radical es cimenta sobre la figura carismàtica de la RUCS, que començarà dient unes coses i acabarà dient les que li convenen.
I ho fa perquè no té doctrina, perquè té el que té, té un projecte de poder polític, però no té exactament doctrina. I quan la RUC marxa de Catalunya, el roxisme no és que s'enfonsi, però ja no aixeca cap. I el roxisme acabarà sent marginal. Bé, en aquest escenari, l'altre factor, i tindré que anar de pressa, que l'altre factor l'explicarà i l'ampliarà la Mari Cruz, que és el tema de la immigració i el sorgiment, el ressorgiment, l'encès del moviment obrer. Catalunya canvia socialment molt per la immigració, és aquesta. Dos dates. El 1900 Catalunya no arribava als 2 milions d'habitants, li faltaven 40.000. El 1920 té 2.300.050, per arrodonir. El 87% del creixement, d'aquest creixement, bàsicament, sobretot del 87% entre el 1910 i el 1920, és la immigració. D'una immigració que primer venia de terres properes, doncs Múrcia, perdó, al revés, Castelló o Aragó, i que ara ja ve cada vegada de més juny. I que, per tant, doncs, és una immigració que es veu forània, que se sent forània durant molt temps i que és considerada, sobretot, que és considerada forània durant molt temps, durant molt temps. Lo de Barcelona és brutal. Barcelona tenia el 1910 quasi 600.000 habitants, per arrodonir. Bé, el 1920 té 1 milió d'habitants. Aquest creixement és fonamentalment de la immigració. A Barcelona, el 20%, més del 20% dels que hi viuen han nascut fora de Catalunya el 1920. I aquest percentatge s'ha elevat al 37%. I com que són pobres i els pobres doncs tenen nens perquè els vinguin amb pans sobre els braços, que diuen, procreen mucho i, per tant, aquest percentatge sumeu especulativament als fills d'aquests immigrants per veure quina és la Catalunya que parlem dels anys 20 en la qual situem en aquesta història. Una Catalunya molt dominada per la immigració, que evidentment, doncs, en la medida en què és una immigració popular de treballadors, doncs, caracteritza sociològicament, culturalment i políticament també el propi moviment obrer. El moviment obrer està en ascens des del 1902, té un punt de un primer pic d'arribada en la vaga general de l'agost del 1909, la mal anomenada setmana tràgica, que hi farem coses que queden a la narrativa, que és el nom que li dona la burgesia catalana quan, en veure el que està passant, té una primera, aquí he posat el meu apunt, eclosió d'identitat de classe de la burgesia enfront dels treballadors que se li estan rebel·lant i que estan reclamant la ciutat, la capital del país. Aquest ascens del moviment obrer té una característica, una hegemonia total del sindicalisme com a doctrina i com a pràctica, i una feblesa acusada de partit polític. Evidentment, el Partit Radical no és un partit obrer, és un partit nacional, interclassista i negador del conflicte de classe, però l'únic partit obrer que s'identifica com a partit de classe és el Partit Socialista Obrer Espanyol, que per moltes raons que ara no hi toquen, té una presència molt petita al moviment obrer català i que ho és menys quan el 1910 decideix no compartir la decisió de Solidaritat Catalana de convertir-se en Confederació General del Treball, després CNT. Aquest escenari de fons experimenta una sacsejada de context general en la Gran Guerra i totes les conseqüències econòmiques i socials de la Gran Guerra, no hi entro ara, vaig directament a lo meu, que culmina amb el cicle d'esperança de canvis a l'horitzó de canvis socials i polítics per part d'aquest darrer protagonista del que jo parlava, el moviment obrer, i per part de sectors de l'esquerranisme republicà, no els majoritaris, però sí alguns sectors de l'esquerranisme republicà, com el que podia constituir el Partit Republicà Català, fundat per Layret i Companys. Al marc d'aquest canvi a l'horitzó,
és doble. D'una banda, es veu? Bueno, això és una gràfica semilogarítmica, era la que tenia a mà, ja no m'ha donat temps de fer la més senzilla, però bueno, això els estadístics em donaran la raó que és millor que presenti aquesta. L'evolució de les gràfiques, com aquí hi ha una repercussió, clar, no tindríem la gràfica anterior, però en fi, una repercussió sobretot dels anys d'expansió econòmica, que serien els anys del 15, 16 i 17, en l'evolució de la capacitat de conflicte dels treballadors, perquè quan les coses van bé els patrons poden cedir més i els treballadors, els sindicats, tenen més marge de negociació, una eclosió vaguística que consolida aquest nou sindicat i la CNT, que a més té l'encert, i això ja ho explicarà la Mari Cruz, d'adoptar una tàctica sindical moderna basat no en l'organització i l'acció per l'ofici, sinó per la indústria, per al sector de treball, sector de producció. Bé, la crisi del 17 és una crisi general a Espanya que coincideix amb la Revolució Russa. Una crisi general que tindrà també el seu moment d'il·lusió per part del moviment obrer, no només català, sinó espanyol en general, que és la vaga general de l'estiu del 17. Aquesta sí que era una il·lusió molt miratge, perquè ni tan sols els impulsors de la vaga general del 17 estaven pensant en un moviment revolucionari. El moviment, diguem, es radicalitza per l'efecte acció i reacció. Quan ja el moviment està en marxa, no? Quan es comença a plantejar, llavors, entre republicans, sectors republicans i sectors socialistes es pensa, i sectors anarquistes, m'ho estic deixant, és que com penso que ho diràs tu, es pensen que podrem donar un tomb, podrem fer, però es pensa més en termes d'una revolució política que d'una revolució social. I aquests són els lemes que l'acció del 17 doncs posarà sobre la taula: assemblea, govern provisional, assemblea constituent, etc. Una ruptura democràtica, diguem-ne. Evidentment no hi ha la força suficient i a més en el fons la vaga va ser provocada, va ser precipitada en la seva realització per al govern d'Ato, que a través d'agents dins dels sindicats manipula primer la vaga ferroviària, que la crema i impedeix que el país es paralitzi quan es convoca l'altra vaga general. En tot cas, aquest moment de mobilització, després la repressió, la reacció a la repressió, la mobilització contra la repressió, que coincideix amb la Revolució Russa, el que genera una il·lusió de la revolució. Una il·lusió en el moviment obrer, ara ja no només de la revolució política, sinó de la revolució social. En tots els sectors del moviment obrer, tant anarquistes i socialistes. Evidentment, ni en tots els socialistes ni en tots els anarquistes, però diguem, genèricament sí. I que genera també la por a la revolució, que és també una por il·lusòria, no il·lusa, però d'il·lusió, el negatiu, per part de la burgesia. En realitat, en fi, el moviment obrer se'n farta de dir fer com a Rússia, però això és més un estat d'ànim que un projecte real, ni la resposta a una situació real. En tot cas, és un moment que fins i tot el Partit Republicà Català demana l'adhesió a la Internacional Comunista i que en els dos congressos, el de la CNT i el del PSOE de desembre del 1919, estan parlant del mateix tema, de la revolució i de quina relació han de tenir amb la nova internacional que s'acaba de constituir a Moscou a la primavera d'aquell any. És tot una il·lusió, una esperança, però una esperança que doncs, a la primera, no a la primera de canvi, però ben aviat quedarà frustrada. Si voleu, derrotada, tot i que a mi em costa molt, en fi, cada vegada li tinc més aversió a utilitzar el terme derrota per parlar de processos històrics en la història. En fi, cadascú aquí pot fer com vulgui. No faig un repàs de la història política, per tant m'estic deixant moltes coses. Estic ja amb aquest plantejament de la il·lusió de la revolució i els canvis a l'horitzó
si eren possibles o no i quina reacció burgesa té. El moment en què es crea el clímax d'aquesta il·lusió de la revolució és el 19, quan les vagues es generalitzen no només a la ciutat, no només a les ciutats, sinó també al camp. Comença l'anomenat trienio bolchevique, que és un nom que no donen els mateixos camperols, sinó que li dona de fora la historiografia liberal que fa la història del trienio bolchevique. Les mobilitzacions camperoles és un moment de mobilització social que és el moment de la primera postguerra, de la mateixa manera que ha influït la guerra, influeix la postguerra, i ara aquí sí que no entraré en totes les interferències entre els aspectes econòmics i socials, que en aquest cas sí que són directes. A Catalunya, el 1919 comença amb el cicle de vagues de la canadenca. En el moment en què, doncs sí, es torna a plantejar la idea ja no només d'una revolució política, sinó d'una revolució social, clarament, i això se cobijan les almes i els corazones dels treballadors i dels dirigents i dels quadres. També amb les almes de la burgesia i dels burgesos. I aquí us porto dos textos. Mentre jo era al govern, primera vegada al govern de Cambó, març-novembre del 18, mentre jo era al govern s'havia autoritzat la creació del sometent de Barcelona. El sometent ja existia, però s'havia autoritzat la creació a Barcelona, la direcció del qual estava principalment en mans de la Lliga. Ho diu ell. Els sometents no havien actuat encara mai i se'ls prenia molt en broma. Davant l'agreujament de la situació de Barcelona i l'escassetat de forces de què disposava l'autoritat militar, s'acordà mobilitzar el sometent, confiant-li el manteniment de l'ordre públic en la vella Barcelona i en els carrers més cèntrics de l'Eixample. La mobilització va ser un gran èxit i jo, que estava inscrit al sometent, tenia carnet de sometemista, vaig creure que com a gest simbòlic havia de sortir al carrer anant amb l'arma a l'espatlla. Bé, els treballadors fan la vaga, però qui ocupa el carrer és la burgesia. I l'altre testimoni que us vull posar és el d'un antic professor meu, jo el vaig tenir encara com a professor d'Història Medieval, Alberto del Castillo, a la facultat, i que era estudiant a llavors. Diu, no solo la policia, aquest text no té desperdici, no solo la policia en l'ejército, sinó també les millors classes de ciutadans estaven tomant part activa en la lucha. Els treballadors no estaven armats, bueno, sí, hi havia pistoles, hi havia pipes, però aquí no estem davant d'una insurrecció armada. Cal recordar que estem davant d'una vaga en defensa del dret de sindicació, perquè això és l'origen de la vaga de Canadenca, l'acomiadament, si no contra la Maria Cruz, d'uns treballadors per ser membres de la CND i estan fent treball sindical allà a la Canadenca. Estos últimos, las mejores clases de ciudadanos, estaban armados y hacían ejercicios en formación militar. Estas guardias cívicas, así como la policía y el ejército, tenían autoridad ilimitada para el uso de armas, para detener a personas sospechosas, aquí m'ha catalanitzat els plurals, para registrar domicilios y para infringir castigos sumarísimos. Penseu cada paraula, ¿eh? Això Alberto del Castillo. Hasta el rector de la Universidad de Barcelona, un digno y anciano caballero con una venerable barba, quien en condiciones ordinarias no hubiera hecho daño ni a una mosca, se había armado hasta los dientes y tomó el mando de una compañía de jóvenes elegantemente vestidos y llevando fusiles flamantes que se habían puesto al servicio de la causa. Uno de esos jóvenes era ahí. Aquel rector era el doctor Ventura. Estava buscant ara el promotor de l'Hospital Clínic de Barcelona, té l'estàtua allà d'entrada de l'Hospital Clínic de Barcelona i un dels representants de l'elit social, acadèmica i institucional catalana. Va ser tota una primera contrarrevolució contra una revolució que no existia. Una contrarrevolució preventiva, podríem dir, però en fi, amb tota l'ordre. Aquesta reacció burgesa s'anirà endurint
Primer, i aquí vaig marcant una sèrie de fites que no desenvolupo, que apunto, bueno, me queden aquí 10 minuts i podré acabar. El local patronal que comença el novembre després del Congrés de la Patronal, del qual parlarà la Mari Cruz i la Soledad segurament, el local patronal de novembre al gener, de novembre del 19 al gener del febrer del 20, en realitat s'allarga fins al febrer perquè els treballadors dolents ells, alguns triguen molt en tornar al treball i acceptar anar ensenyant el document d'identitat per a ser admès un a un i ser seleccionats a l'entrada dels tallers i les fàbriques. La primera espantada militar, li dec aquesta informació a la Soledad, m'engonxé, després us parlaré. Jo no coneixia el detall d'això i bé, fa temps vas fer un article a la Soledad Bengoetxea sobre la reacció que va tenir Milán del Bosch quan un nou govern a Madrid va voler frenar la confrontació i adoptar una postura més dialogant, davant de la qual el capità general de Catalunya, el senyor Milán del Bosch, avi o tio avi, no ho sé, però en fi, antecessor de la casa dels Milán del Bosch que encara existeix aquí al Maresme, va dimitir en senyal de protesta. I davant d'aquesta dimissió, la guarnició, o sigui, els mandos de la guarnició es van solvientar i van començar a conspirar per oposar-se al nomenament del substitut del Milán del Bosch, William Wyler, que no és que fos un angelito, només cal recordar el seu comportament a Cuba, però que venia amb instruccions de desmilitaritzar les relacions al moviment obrer i possiblement també de fer caure el nou govern espanyol, que el de Dato, em sembla que era, que s'atrevia a voler baixar el to de la confrontació. Aquesta primera espantada militar no va prosperar. Milán del Bosch va dimitir i se'n va anar i Wyler va va prendre possessió de la Capitania General sense cap tipus de vacil·lació i aquí potser la disciplina militar doncs, va imposar-se. D'altra banda, pensant més enllà de la situació, Wyler era difícil oposar-se a el que era una figura militar de l'època. No sols autoritat jeràrquica, sinó autoritat amb autoritats dintre de l'exèrcit. En qualsevol cas, malgrat tot, la repressió civil es va mantenir per obra i gràcia o desgràcia del comte de Salvatierra, i el dic pel títol perquè cada vegada que ho dic ho aprofito, estic encara esperant que algun ajuntament democràtic de Barcelona li canvi el nom que hi ha davant del círculo equestre de Barcelona entre Balmes i Via Augusta que es diu Calle del Conde de Salvatierra i que no hi ha manera. És molt petit, però potser que no ho manegéssim a un dels botxins tan important com Martínez Anido, en algunes coses més importants perquè inaugura moltes coses. No li van donar temps per fer-ho i per tant no va ser, no va acumular, no va tenir tants cadàvers a l'armari, però la seva acció de repressió parapolicial va marcar la pauta de la confrontació que es produiria en molts aspectes. Tant es va excedir que finalment al maig va ser substituït per un governador civil amb ordres d'entrar en negociacions amb els sindicats. Carlos Bas, que efectivament entre el maig del 20 i el novembre, el maig i el novembre del 20, va intentar i va aconseguir i va tenir un èxit parcial obrir un canal de negociació amb aquella CNT revolucionària que semblava que diuen, que acceptava comissions mixtes de negociació i que anava a Madrid i que va negociar, etcètera, etcètera, en el qual no cal dir-ho, la figura bàsica va ser seguir de nou també Pestaña, no cal
antagonitzant en aquest moment els dos. Aquesta línia de negociació amb el moviment sindical, amb la CNT, no degué satisfer mai gaire, no ja a la patronal, sinó a la burgesia. Els dos, patronal i burgesia, no són el mateix, però en aquest cas van ser dos parts del mateix cos social. Fixeu-vos, això és l'índex de jornades, la quantitat de jornades de vaga, no puc donar més que una altra referència, és la meva tesi doctoral, i de tant en tant la trec a relucir. Entre el 14 i el 23. L'any en què va haver-hi més vagues i més jornades de vaga, encara que van ser més disperses, no és el 19 sinó el 20. I és evidentment és aquesta política de mà estesa i de negociació que va deixar de perseguir l'exteriorització del conflicte laboral i el va acceptar com a un conflicte legítim, que va fer obrir un creixement del moviment vaguístic. Això per la patronal va ser inadmissible i va ser inadmissible per al partit que, dirigit per Cambó, el 1919 havia decidit que s'estava produint a Catalunya una revolució anàrquica, lo dice Cambó, no lo digo yo, lo escribe tal qual en les seves memòries, i s'havia erigit, per tant, en promotor de la contrarrevolució d'una revolució que no existia i que jo dubto que Cambó no tingués les luces i les intel·ligències com per no percebre que no existia aquesta revolució. I aquest seria un tema també obert per debatre. Com va acabar això? El 5 de novembre, la Lliga, l'alcalde de Barcelona de la Lliga, les forces vives de la ciutat, representantes de la patronal, se reúnen en conspiració, en conciliàbulo, en amable sessió i donen un ultimàtum, no a Carlos Bas, sinó al govern de l'Estat, perquè sigui destituït Carlos Bas i sigui substituït per una persona íntegra, honesta i capaç per fer frente al conflicte que s'acude a Barcelona. En quina persona estaven pensant? Doncs en el que llavors ens sembla era governador militar. Era governador militar, no? Era governador militar, sí, sempre estic amb el dubte aquest. De Barcelona, Martínez Anido, que formava part de tot aquest conciliàbul. No van esperar a la resposta del govern. El dia 9 de novembre, a la comitiva d'aquests senyors, d'aquests dignes de les millors classes, de los mejores ciudadanos de la ciutat, es va dirigir al govern civil, aquell edifici que ara ja és una ruïna i dona llàstima veure'l, va entrar al govern civil, va irrompre en el despatx de Carlos Bas, va agafar el senyor Carlos Bas i el va portar a l'edifici següent, que és l'estació de tren de França, i el va fer pujar en un tren cap a Madrid, amb un acte de cop civil absolut que el govern, evidentment, el govern podia haver rebutjat, però no va tenir l'autoritat, fortalesa, capacitat o el que sigui com per rebutjar-lo, donat qui eren els perpetradors, en aquest cas, de la segona espantada. La primera eren uns militars que estaven sotmesos a la disciplina militar, però aquesta segona eren les autoritats civils, eren els homes del país, eren el que estava destinat a ser de nou ministre del govern i per tant no es podia no escoltar. Martínez Anido, la història ja la sabeu, va inaugurar la seva gestió amb l'assassinat de l'Airet, només la primera víctima. Un assassinat que instaura un règim de terror a Barcelona. Jo no sé com dir-ho, potser se li pot dir d'una altra manera, però jo no crec que els treballadors de l'època que van patir-ho ho poguessin dir d'una altra manera. Clar, aquest règim de terror va tenir una rèplica, va tenir la rèplica dels sectors del sindicalisme, fonamentalment,
i aquí entraríem en històries més complicades que potser expliquen alguna de les meves companyes, tenien una certa tradició de derivar cap a allunyar-se del que podrien considerar sindicalisme de masses, sindicalisme revolucionari de masses, com és el que defensava seguir, i anar cap a un sindicalisme revolucionari d'acció. I que, per tant, pensaven en substituir els problemes que planteja una acció de masses, però una acció de masses planteja molts problemes, et deixa al descobert, et pot deixar ben vulnerable, és molt complicat, però d'altra banda té uns altres rèdits molt més per damunt del sindicalisme d'acció, i centrar-se en el sindicalisme d'acció i començar a substituir doncs, la búsqueda de l'acció de masses per la lluita directa contra el patró o contra el sicari del patró, sigui aquest policia o sigui membre del sindicat lliure. Per mi, la intervenció en reacció a tot això la qualificaré com a inadmissible i un error important i tràgic i moralment reprovable per part d'una part del moviment obrer. Però no em desdirà de dir que el que desenvolupa Martínez Anido a Barcelona és una política de terror, perquè el que fa és moure l'assassinat per una intimidació social general. Panorama després del desastre, i per acabar. Me queda un minut. Acabo. Després de l'accés de Madrid, durant la gestió de Martínez Anido del 20 al 22, a l'octubre del 22, es desarticula tota l'organització i la mobilització social, no desapareix, reapareix, ha de sobreviure en clandestinitat i legalitat, però es frena tot el procés d'ascens del moviment obrer, tant en el sentit de mobilització com en el sentit de creixement polític. I com això, a més, no només passa a Barcelona, a Catalunya, sinó que passa en general entre 1920 i 1922 a tota Espanya, hi ha a tota Espanya un retrocés polític i social del moviment obrer. Un retrocés polític que es manifesta en la irreductibilitat de les divisions que hi ha. Es manifesta en la crisi del PSOE, que es parteix per dos entre partidaris de la Tercera Internacional i de la Segona Internacional. La crisi del PSOE no és perquè hi ha partidaris d'uns i d'altres, sinó perquè aquesta divisió es fa irresoluble en un moment en què el PSOE s'enquista en si mateix, queda tancat perquè se li han tancat tots els seus camps de desenvolupament polític. Bé, crisi del PSOE, d'una banda, que dona lloc a un Partit Comunista d'Espanya que a Catalunya compta molt poc, durant molt temps, si bé comença a penetrar de manera important als sindicats. I com que això és després del 23, ja no tinc que explicar-ho. L'altre és la nova innovació dins del món del nacionalisme dissident, amb l'aparició de dos nous grups enfrontats a la Lliga, que competeixen amb la Lliga per l'hegemonisme, l'hegemonia del nacionalisme, que és Acció Catalana i Estat Català, que són poqueta cosa en aquell moment i que aniran sent al llarg de la dictadura, i per tant, si l'any que ve fan un seminari sobre la dictadura, podria tenir cabuda la seva explicació. Hi ha un tercer element en aquest panorama després del desastre, que és la recuperació de la vella idea de Gabriel Alomà. No ens en sortirem, competir en la Lliga d'esta i dins del nacionalisme, el catalanisme d'esquerres, competir la Lliga dins i des del nacionalisme no pot tirar endavant, ho ha de fer des del catalanisme obrer. I Gabriel Alomà, recolzat per una sèrie de personatges, Manuel Serra Moret, etcètera, no faig la llista, proposa constituir una nova unió, no una nova unió catalanista, i això és significatiu, sinó una nova unió socialista de Catalunya, pensant en donar un salt cap al moviment obrer i cap a l'ideari socialista d'aquell moviment popular catalanista que havia existit
i que ara ha d'integrar aquestes classes treballadores que han crescut extraordinàriament amb unes connotacions culturals noves con respecte a 1892. Ho deixo aquí, perdó pels 5 minuts a més que m'he menjat el marit. Bueno, bona tarda a tothom i, en fi, m'han donat tant les gràcies que agraeixo molt les gràcies que m'han donat. En realitat, jo he de donar les gràcies en que cada vegada que tenim una iniciativa i fins ara el museu sempre ha respost d'una manera molt positiva, cosa que agraeixo extraordinàriament. En realitat, la iniciativa va ser de la Soledad Bengoetxea, que sempre m'embolica, però bueno, aquí estem parlant de la dictadura de Primo de Rivera, però que més que de la dictadura de Primo de Rivera, del que estem parlant, com ha fet el José Luis, és de què passava a Barcelona al moment o als anys abans de l'arribada de Primo de Rivera. Manuel m'ha citat moltes vegades de dir, la veritat és que no parlaré massa de la CNT i si de cas, bueno, parlaré més d'una cosa com transversal i referent a Barcelona exclusivament. I el primer que haig de dir és que bueno, el meu títol és això, les tensions de Barcelona. Barcelona sempre havia sigut una ciutat amb tensions. Havia estat una ciutat reivindicativa des de feia molts anys, o una ciutat on Osorio Gallardo deia que la revolució sempre hi era a punt. I aquesta condició es va refermar molt als anys de la Primera Guerra Mundial. És un lloc comú parlar de la Primera Guerra Mundial com un moment de disbauxa. I de fet, bueno, d'entrada tenim aquí això, Barcelona era una festa, aquest moment d'optimisme econòmic, d'arribada de gent molt variada i del sorgiment de coses doncs, tan noves com era en aquell moment cabaret. I aquest senyor doncs, ben bé podria haver inspirat al mestre de cerimònies de la pel·lícula Cabaret, si se fixen. En realitat això és el carrer Les Tàpies, el 1920, i és el porter d'un lloc que després serà famós a Barcelona, que era Barcelona de Noche. De totes maneres, les tensions no van ser unes tensions només causades per la Primera Guerra Mundial, sinó que eren unes tensions més estructurals i més de fons. A la primeria de les dècades del segle XX es va veure amb això, doncs, entro amb el camp que ja ha parlat el José Luis, hi ha un augment significatiu de la població. Barcelona va passar... Què he fet jo aquí? Bueno, tornaré enrere. Barcelona va passar de 607.179 habitants a l'any 1014 a 710.335 habitants a l'any 1920. Població de fet, i les dades estan a l'anuari estadístic de la ciutat.
No hi ha dades per l'any, pels anys següents fins al 1923. Amb una característica molt peculiar, i és que aquest creixement no és un creixement vegetatiu. El creixement vegetatiu és constantment negatiu. És a dir, constantment el que tenim és més gent que mor que no pas gent que neix. Si això sumem la necessitat de mà d'obra, doncs aquest creixement, com ell ha dit, ve efectivament de mà forània d'immigrants. Això va fer, amb les oportunitats que donava la Primera Guerra Mundial, va fer que arribés una mà d'obra sumada increïble com mai havia arribat abans. Barcelona ja havia rebut immigrants, Barcelona ja feia temps, Barcelona i Catalunya, que era deficitària demogràficament, i ja hem rebut molts immigrants, primer de la Catalunya interior, després de l'Aragó i de Castelló, i ara doncs començaran a arribar de més lluny. Però mai van arribar d'aquesta manera tan gran. Tan gran que, a més, ens trobem en què no tothom tenia feina. Malgrat el que es diu, sembla ser que la cosa no era així, malgrat aquest tòpic que anem repetint una vegada i una altra. De fet, hi ha un autor, Aaron Cohen, que cita una cosa molt significativa, i és que el diari de la província de Múrcia es veu obligat a publicar una nota del governador civil de Barcelona dient que no vinguin més obrers, que no hi ha feina, que no vinguin, perquè tot el lloc de treball estan coberts. Malgrat això, continuaran arribant, i continuaran arribant fins i tot després de 1920, en què ens trobem amb una crisi econòmica i amb un acomiadament massiu d'obrers. De fet, la persona encarregada de fer l'anuari estadístic de Barcelona en aquells anys, el 1917, un any dintre de la Primera Guerra Mundial en què l'economia està creixent, que és Manuel Escudé Bartolí, diu que per terme mig un obrer a Barcelona treballava 244 dies a l'any, el que representa que estava aturat el 33% del temps. Per altra banda, és creïble, això fa molt creïble, relats com, que parlen de la marginalitat en què cauen els nouvinguts i que queden reflexats a novel·les com la de Pestanya, que publica el 1925, Innocentes, i d'altres obres semblants que són de la mateixa època. Aquesta arribada de nous immigrants fa que la ciutat canviï. Els barris del centre, que tradicionalment eren els que havien acollit els obrers, ja no poden acollir més, i aquests nouvinguts s'estendran més enllà dels confins històrics. I desbordaran els límits municipals, arribant fins i tot a l'Hospitalet, per la banda sud, i a Santa Coloma, a Badalona, per la banda nord. Els barris històrics, habitualment, s'havia barrejat la immigració recent amb obrers que ja portaven més de temps i fins i tot amb classes benestants. Però ara també, i de manera paral·lela, les classes benestants estan marxant dels barris històrics, estan marxant cap a les noves urbanitzacions i les noves construccions que s'estan fent a l'Eixample, sobretot a la dreta, Sant Gervasi, Pedralbes. Una altra característica d'aquesta nova situació serà la dissociació que es dona entre el lloc de treball i el lloc de viure. Fins a aquell moment, la majoria de gent treballava en un lloc que estava a prop del lloc de residència i, per tant, els desplaçaments es fan a peu. Però ara ja no és així. Calia desenvolupar un transport. Ja hi ha línies de tramvia, però les línies de tramvia, a veure això d'anar enrere, perquè no sé per què ha anat així, les línies de tramvia, encara que ara ens sembli una cosa absolutament
increïble, estaven pensats més aviat pels burgesos, de manera que els obrers no anaven a la tramvia a treballar, anaven a peu. La primera vegada serà aquest final d'aquesta segona dècada del segle XX quan es plantegin altres medis de transport i apareixeran noves línies d'autobús, que agafo una, la de 1921, que unirà Collblanc a Barcelona. Collblanc és un barri de l'Hospitalet, al costat mateix de Barcelona, i que és un d'aquests barris que està sortint amb força i on s'estan desplaçant els nouvinguts. I per altra banda, serà el moment en què s'estan projectant les línies de metro. Per tant, no són casualitat les protestes que hi ha sovint contra el marquès de Foronda, que era el propietari de les línies de tramvies. I d'altra banda, cal fer menció com en algun moviment de protesta es farà baixar els usuaris dels tramvies, considerant els burgesos, per exemple, a la vaga de subsistències de 1918, i sovint es cremaran els vehicles. La distància entre la llar i la fàbrica és un greuge afegit d'on suposava un augment de la jornada laboral. Tot i que no tenim dades, passem a una altra cosa, ara sí que hem d'anar cap endavant. Tot i que no tenim dades de la formació acadèmica dels immigrants, l'anuari ens diu que l'any corresponent al 120 en alfabetisme posa la càrrega sobre els immigrants i compara el analfabetisme del districte tercer, el 23%, que és un districte de la banda dreta on el que trobem és gent benestant, sobretot, i amb poca immigració, amb la població més nouvinguda, que són les que es troben al districte 6è i 10è, i que és del 44%. Aquí ja trobem doncs, també una mena de manipulació de l'Ajuntament respecte a la immigració. Segons l'Ajuntament, els nouvinguts representen el 40% de la població barcelonina. En tot, i seguint amb el CTG, hi ha hagut bastants avenços, perquè el 1900 l'analfabetisme afectava el 49,5% de la ciutat. Sempre en tot això que estic dient, estic donant dades globals, però hem de pensar que l'analfabetisme sempre és més gran en les dones que no passen els homes. I només afectava el 25% dels que vivien a la dreta de l'Eixample. L'anuari, per altra banda, no es limita a donar les xifres i apunta algunes causes que són prou interessants. Distingeix entre el que és analfabetisme absolut, que vol dir que són persones que mai han anat a l'escola, i analfabet per desús, que seria aquell que ha estat deficientment escolaritzat. No només que ha estat deficientment escolaritzat, que potser ha anat a escola, però després a la pràctica no ha tornat a fer-ho servir i per tant s'ha anat oblidant. En quant als analfabets per desús, aporta una interpretació interessant, també sobre la vida que portaven els obrers en aquell moment. En primer lloc, considera que la principal causa està en els canvis d'escola, dels nois que han de seguir els seus pares en els seus freqüents canvis de domicili. Un fenomen que diu pateixen les nostres masses obreres, singularment les que habiten les barriades extremes. Una altra raó de pes és que no hi ha uns programes unificats i cada centre ofereix els ensenyaments segons el seu ideari o, el que és pitjor, segons el que sap el professor que hi ha. I a més aquests professors van canviar sovint. Per tant, les desigualtats en aquest camp són manifestes, com també ho són en les qüestions econòmiques. La contribució que es paga a Barcelona de mitjana és de 9,5 pessetes.
Però aquí cal fer una distinció important. Mentre que la dreta de l'Eixample es paga 55,10 pessetes, a la Barceloneta hi ha llocs que no s'arriben ni a les 2 pessetes. Això vol dir que el 9,04% dels barcelonins doncs, estan acumulant el 35,6% de la riquesa. Són coses que es deurien traduir també en l'aspecte sanitari. No sabem ben bé si la diferència que hi ha per barris, però en aquesta època sí que tenim constància com mínim de 2 epidèmies molt importants. Una és la del 1914-1915, una epidèmia de tifus que deixarà 2.267 morts dels 24.472 afectats. En el cas de l'epidèmia més coneguda i a la que fem molta més referència últimament, que és la grip espanyola, Barcelona no va ser tan afectada com la resta de ciutats espanyoles i, evidentment, de la resta de ciutats del món. Però, tot i així, va afectar a 38.242 persones, de les quals 6.126 van morir. Tenim, doncs, i fet tot això per demostrar que és una ciutat amb desigualtats frapants, increïbles. I, a més, és una ciutat on les desigualtats han crescut. Perquè aquesta guerra ens porta una ostentació absoluta del luxe. De manera que, si mirem l'economia, veiem que a l'inici del període hi ha a Barcelona 3 fàbriques de cotxes. I al 1920 en tenim 6. I també el nombre de cotxes s'han multiplicat. Al 1915 hi ha 1.281 cotxes circulant per Barcelona i al 1920 són 2.597. Una prosperitat que no casava molt amb la situació de penúria que afectava una gran part de la població, especialment en el barri que acollia la part més important de l'oci barceloní del moment, el districte 5è, avui Raval. Al canvi, aquí tenim un exemple, aquesta fotografia de la dreta correspon a un dels cabarets més importants que va haver-hi a Barcelona, l'Eden Concert, això és a l'interior de la sala, i en canvi a l'esquerra tenim també un local molt conegut, la Taverna de la Mina, en la qual una de les coses que es feia és que es llogava una corda a la gent perquè dormís. És a dir, en els barris bancs correguts que ja veieu aquí hi ha una corda, la gent posava el braç i allà es quedava dormida. O sigui que la diferència i el contrast és evident. També si veiem les cares d'aquestes persones, els vestits, doncs és un desnivell increïble. El canvi que viu el Raval després de 1900 ho retrata bé Emili Salut en el seu llibre Viver de revolucionaris. A l'informar-nos que el carrer Robadors, carrer estret i curt, que suposo que molts de vostès coneixen, si no bé tots, se troben en aquell moment 5 acadèmies de cant i de ball. Què vol dir això? La meva interpretació és que molta gent buscava unes altres vies per viure lluny de la misèria que suposava doncs, la vida de treball quotidià. No és, per tant, casualitat que sigui justament el Raval on tingui l'origen la protesta pels queviures més importants que hi ha durant aquests anys. És una protesta que serà transversal, que aglutinarà tant els treballadors com la petita i la mitjana burgesia i que paralitzarà la ciutat durant 15 dies i al final hi hauran aturats més de 25.000 treballadors. En aquesta protesta trobem un nou factor i és que no només es demana que s'abaixin el preu dels productes, sinó que també es demana que siguin de bona qualitat. Un factor que indica un canvi de mentalitat, perquè ara la gent ja vol qualitat, ja sap que no hi ha prou en tenir un determinat producte, sinó que ha de ser
de bona qualitat. Aquests anys, per altra banda, tenim un altre factor de desnivell de descompensació. Segons Anselm del MIT, hi ha una proletarització dels artesans i obrers especialitzats, que alimentarà un malestar creixent dins d'aquesta tota la classe obrera, el qual veurà com la situació econòmica i social empitjora. És una conseqüència natural dels canvis que s'estan donant a la indústria, especialment a la indústria de la construcció, i que necessiten cada vegada menys d'obrers artesans i cada vegada més se fan treballs amb què qualsevol persona sense formació té possibilitat de fer-ho. Això és el que passa, per exemple, amb els vidriers. Els vidriers, a partir d'ara, s'està mecanitzant la producció i això fa que els bons bufadors doncs, tinguin poques expectatives de treball. Per altra banda, la guerra va provocar una altra cosa, i és que les dificultats que va haver-hi de portar carbó significarà que es va accelerar l'electrificació de llars i de la indústria. I per tant, s'aniran creant nous sectors. Aquests nous sectors crearan noves professions, però aquestes noves professions no seran exactament... donaran tanta expectativa de feina com el que hi havia abans. Les empreses, a més, s'estan transformant i els nous negocis necessiten nou capital, un mercat més ampli, s'estan fent més complexes. I això el que significa és que aquestes empreses, o per fer-los front, precisament calia un nou sindicat. I el nou sindicat serà, en el cas de Barcelona, la CNT. La CNT, que ja s'havia fundat l'any 1910, però que ara, precisament en l'any 1918, tindrà lloc un congrés importantíssim, el Congrés de Sants, en el qual es va culminar la creació del sindicat únic. Els empresaris, aquest any de 1918, ja havien pres la davantera perquè havien creat el 1914 la Confederació Patronal Espanyola. Aquesta nova CNT, que sortia de Catalunya, també portava nous dirigents. Deixarem pas als que l'havien fundat i trobarem el Seguí, el Pestanya, el Piera. El Piera, que és molt poc conegut, però que té un paper fonamental en la gestió de la vaga de la canadenca. També porten un altre aspecte, i és una unitat de concepte del que ha de ser la lluita obrera, que és concreta en el que es diu l'acció directa. L'acció directa que bueno, sovint identifiquem amb un acte violent, però que només que no s'admet la participació de l'Estat dintre de les negociacions entre patrons i treballadors. I també teníem un currículum, aquesta CNT, perquè ja havia estat capaç d'unir-se amb l'UGT, un fet que havia espantat extraordinàriament a la burgesia i havia convocat dues vagues generals. La resposta de la burgesia, bueno, això ja ens repetirem tothom, va ser reclamar governs el govern més madur, demanar la intervenció dels capitans generals i governadors militars que intervinguessin en els assumptes civils. Van menysprear els governadors civils, el cas del Carlos Bas, que és ja flagrant, que ha citat el José Luis, i mentrestant la vida ciutadana s'anava degradant. Els actes terroristes de vuitcentistes de bombes i petards s'afegien ara als atemptats personals, un fenomen que ja té antecedents el 9 de gener de 1918. Aquesta data s'ha assassinat a l'empresari Barret, un assassinat que se li adjudica a la CNT, però que persones de tant prestigi com Moreno Luzón posen en dubte. Perquè és veritat, se li adjudica a la CNT perquè en aquest atemptat participa un sindicalista, Joan Ferrer, que és del Sindicat de la Metal·lúrgia, però que en realitat et diu que és
una organització d'un personatge tenebrós que segurament molts de vostès ja han sentit a parlar, que es diu Bravo Portillo, i que ho fa al servei de l'espionatge alemany. Cosa que resulta molt convincent si pensem que Barret el que està fent és fabricar precisament per França. I una altra cosa, i això és una opinió meva personal, no se diu amb la mentalitat de la CNT matar a Barret, que era professor de l'Escola Industrial, una escola que és una de les obres exemplars de la Mancomunitat, on es formaven els obrers, on se li donaven educació, amb la importància que dona la CNT a l'educació, i a més just davant de la porta. És que resulta absolutament simbòlic. Bueno, de totes maneres, continuem. Hi ha un consell general de que l'any 1917 va ser el principi de tot i també el final de tot. Aquell any el sistema de la restauració va ser assajat des de tots els fronts, militar, civil i social. Les crisis d'un govern feble seran contínues, en realitat el José Luis ho ha desenvolupat molt. Els militars van fundar les juntes de defensa aquí, a Barcelona. Els parlamentaris van desobeir l'ordre de tancar les corts i van convocar una assemblea de parlamentaris aquí, a Barcelona. I els obrers van convocar una vaga general que tenia un dels seus epicentres justament aquí a Barcelona. Semblava que tot anava a caure, però no va ser així, i encara va resistir, aquest sistema va resistir empentes tan importants com va ser el desafiament de 1919. La suspicàcia amb què la patronal observava tot el referent a la CNT es va transformar en autèntica alarma quan aquesta va convocar la vaga de la canadenca. La declaració de vaga es fa quan el governador González Drouzos ha posat a la presó el comitè regional per la campanya de propaganda del sindicat únic. Bueno, això està com bastant mal expressat. Evidentment, la vaga de la canadenca és la resposta a que s'han despatxat 5 treballadors de la canadenca a Barcelona. Però és que just les setmanes abans González Drouzos ha empresonat a tot el que és el comitè nacional, el comitè regional de la CNT, de manera que un dels problemes que hi haurà és que no se sap ben bé quin és el comitè de vaga, no se sap ben bé amb qui dirigir-se. I la multiplicació de les vagues. L'atur va plegar a burgesia, autoritats barcelonines i fins i tot diplomàtics, perquè Romanones rebrà la pressió dels ambaixadors anglès i francès perquè tingués mà dura amb els obrers. El record d'aquelles setmanes perdurarà en el temps i aprofundirà les rancúnies dels patrons ofesos i alarmats per les concessions als obrers. Això va ser una cosa que els patrons mai van assimilar ni mai van acceptar. Primer la jornada de 8 hores, però una cosa de la que no es parla mai, el retir obrer, s'aprovarà l'any següent. Millores en el treball femení també s'aprovarà. Els empresaris no estaven disposats en cap moment a respectar-ho. La reacció dels empresaris va ser ràpida i implacable. Caigut el govern Romanones, insistiran perquè Martínez Tanido, que ja havia estat nomenat governador civil el febrer de 1919, passi a ser també, perdó, governador militar, passi a ser governador civil i ho aconseguirà al novembre, i la vida de la ciutat encara va ser més insuportable. El període de la... Bueno, això sí, és el moment de mi despitat. Bueno, això és la lectura de les juntes de defensa demanant les seves reivindicacions. Aquí tenim l'arribada dels parlamentaris al parc de la Ciutadella i bueno, aquestes són escenes de la vaga de 1917. I això doncs, ja correspon a 1920, quan
Martínez Anido, doncs, és governador civil. El període de Martínez Anido es compta entre els més negres que ha viscut Barcelona i les conseqüències van ser de llarg abast. Estic d'acord amb el José Luis que té una importància cabdal aquest període en la força que arribaran a trobar o arribaran a tenir els sectors de la CNT que són més beligerants, el sector més extremistes i que pensaven que havia de fer-se utilitzar l'ús de la força i que a més eren bastant enemics de la sindicació, perquè hi ha un sector de la CNT que no accepta el sindicat, que els acusa de traïdors, com es fa ara, està ara de moda, i que mai van acceptar els dirigents que eren partidaris precisament del sindicalisme, perquè el que s'adopta és una mica el sindicalisme revolucionari. Però aquests grups radicals ara es veuran moralment emparats per la intransigència tant de la patronal com del govern i que aconseguiran molta ascendència en el món anarcosindicalista. Els atemptats contra els obrers es van veure complementats per l'aplicació perversa de la llei de fugues, que va acabar amb la vida de molts treballadors. Tant és així que molts obrers es negaran a ser alliberats durant la nit, perquè saben que és molt probable que acabin morts. Aquest quadre, ja de per si sinistre, encara s'ha de completar en l'aparició del sindicat lliure, el Lliures. Sembla incontestable que els lliures van comptar amb la simpatia de la burgesia i autoritats i que deuria col·laborar amb ells en més d'una vegada. Almenys segur que van participar en l'atemptat que va patir Pestanya el 22 d'agost de 1922 a Manresa. El seu naixement, el naixement del va suposar afegir a més una guerra no declarada entre senetistes i lliures. Pocs dies més tard de la fundació del Sindicat Lliures, el 3 de novembre, la Federació Patronal declarà dos lockouts successius, però sense solució de continuïtat, que en total van durar 84 dies i que van portar la població obrera barcelonina a situacions extremes. El tancament patronal només va acabar després de la intervenció del cap de govern. Quan va acabar, les relacions s'havien enverinat fins a un punt en què el diàleg es feia impossible. Una mostra de l'afartament que tenia la societat catalana i barcelonina en tota aquesta situació el dona precisament a l'atemptat a Pestanya, perquè l'endemà que succeís, tot el Manresa es va declarar en vaga general i van tancar i van fer vaga fins i tot les persones que estaven afiliades al Sindicat Lliure. És una cosa que, en la meva opinió, més que una mostra de respecte i d'admiració per en Pestanya, el que volia dir és que ja no volien més, que ja en tenien bastant de tota aquesta violència. Un parell de mesos després, Martínez Anido va preparar un atemptat a si mateix. Descobert l'engany, Sánchez Guerra, que en aquell moment era cap de govern, per fi va dir que no a la burgesia catalana i al virrei, que era Martínez Anido, i el va fer dimitir. Amb gran disgust de les juntes militars, i això és important, molt afins a Martínez Anido, i que era compartida, la seva visió era compartida per la burgesia catalana, en què volien l'acabament del règim de la restauració, però la solució que donaven era una sortida autoritària. El recurs a la violència també el trobem a la banda del nacionalisme. El 1918 la Lliga emprèn una campanya per l'acceptació de l'Estatut de Catalunya. I durant el mes de gener, gairebé cada dia a la Rambla trobem batusses entre partidaris de l'Estatut i partidaris de la Unió.
aquesta situació va fer que militars de les juntes de defensa s'anessin ja al gener, al febrer de 1919, ja s'anessin a entrevistar amb Primo de Rivera, que en aquell moment era capità general de València, i li proposessin fer un cop d'estat. Quan esclata la vaga de la Canadenca, la Lliga dona marxa enrere, se n'oblida de l'Estatut d'Autonomia i naturalment corre a buscar l'aixopluc dels militars. Després de la dimissió de Martínez Anido, la situació a Barcelona va millorar bastant. El nombre d'atemptats va disminuir, per més que en aquest període hem de comptar amb un atemptat molt greu contra el president de la patronal, Félix Graupera, i evidentment la mort va seguir el 10 de març de 1923. Semblava que les coses podien anar millor, però el 12 de maig els carreters van declarar una vaga, que va recordar terriblement a la vaga viscuda l'any 1919. La vaga va començar quan els carreters encarregats de portar el carbó al port, de treure'l del port per repartir-ho a empreses i particulars, van ser acomiadats. El conflicte durà 2 mesos. El sindicat majoritari al port era la CNT. Durant les 6 primeres setmanes no es va demanar la solidaritat d'altres sectors, però en paralitzar el transport, evidentment, es va paralitzar l'economia i la ciutat. A la vaga s'havien afegit els escombriaires. I al llarg de 2 setmanes, la salut de Barcelona es va veure seriosament en entredit. Salvar la situació va requerir la col·laboració de més d'una institució i, per suposat, la intervenció de l'estament militar, amb el capità general, ara ja sí, Primo de Rivera al capdavant. A poc, els efectes de l'atur van arribar a totes les indústries. Primer, del Pla de Barcelona. Aviat les fàbriques de la resta de Catalunya. Arribat el 6 de juliol, a la indústria tèxtil del Pla de Barcelona estaven aturats per manca de matèries primeres el 75% dels obrers i el 25% de la resta del Principat. En aquest temps, Barcelona no es veia desproveïda, encara que les dificultats eren evidents i una preocupació per les autoritats. La por va ser present i semblava que anaven a complir-se els pitjors dels presagis quan el juliol pescaters i forners van amagar amb afegir-se a la vaga. El detonant del moviment fou, evidentment, l'acomiadament d'aquests dos carreters, però no era la causa real. De fet, el 18 de maig sembla que ja s'ha disposat, ja s'han arribat a acords perquè tornin a ser readmesos. Però hi ha altres reclamacions i altres coses que no s'han respectat. Els obrers fan referència constantment a les bases signades en el seu dia amb el governador Carles Bassa. No s'ha pogut trobar aquestes bases, però semblava que no s'estaven complint. 2 punts semblaven innegociables: la jornada de 60 hores setmanals i entrar a tots els carreters a les 6 del matí amb indiferència de la distància a què estigués la quadra del port. Tan intransigents van ser els patrons a l'hora d'accedir a aquestes demandes com ho van estar els obrers per desistir del moviment. Crida l'atenció, per almenys a mi me la crida, i molt, la condició de les 60 hores setmanals, perquè feia 4 anys que la jornada laboral a Espanya era de 8 hores o 48 hores setmanals, on quedava el tan reivindicat 8 hores per treballar, 8 hores per dormir, 8 hores per formar-se. Simultàniament es declaren més vagues. A les obres de l'Exposició Internacional de l'any 1929, que s'estan fent, a la construcció de la línia de metro, que s'està fent. A mitjans de juny es convoca una vaga a la Catalana de Gas i Electricitat. El curiós d'aquesta vaga és que el sindicat majoritari allà era el sindicat dels lliures. Aquestes negres expectatives es donen enmig d'una situació de caos a l'ordre públic,
perquè al llarg dels 2 mesos justos que dura la vaga no he comptat més de 3 dies, si arriba, en què no hi haguessi un atemptat, o 2 o 3, i que des de juny a tot això, a més s'afegia notícies sobre atracaments, atracaments que es feien en nom de la CNT. Els atemptats ja desbordaren Barcelona. El 17 de maig va ser assassinat Fernando González Regueral, antic governador de Vizcaya, i el 4 de juny van matar el cardenal Soldevila de Saragossa. L'afartament era general i la prova està en la creació del Comitè d'Acció Civil, inspirat per Rafael de Campalans, segons Albert Bartells, i del que forma part la CNT. El comitè era una iniciativa per acabar amb el terrorisme, però no va tenir èxit i a mitjans de juny es dissolia. De mentre, els esforços del governador civil per mediar la situació tampoc es van veure recompensats. Aviat patronal i industrials van començar la desfilada pel despatx del capità general, Primo de Rivera, o es dirigeixen directament al govern en demanda d'una solució a la situació que es vivia. El 6 de juny, Foment es dirigeix al govern amb un to que no deixa dubtes de quines són les mesures que reclama i de manera poc dissimulada fa referència a la capacitat de Barcelona per prendre les seves pròpies decisions i que diu: si los gobiernos no se sienten con capacidad para extirparlas, las acciones terroristas, dese a nuestra ciudad una organización adecuada para que sea ella misma la encargada de realizar la obra de paz social a que tiene derecho, dotándola de las facultades y las prerrogativas necesarias para hacerlo, pues es un crimen no hacer ni dejar hacer lo necesario para restablecer el imperio de la ley y el orden social tan gravemente perturbado durante años. Vingué un nou governador, el senyor Barbé, que tampoc va tenir èxit. La manca de sintonia entre governació i capitania general era gran i finalment tant governador com capità general van ser cridats a Madrid. Només va integrar en el seu lloc el marquès d'Estella. Primo de Rivera, de totes maneres, va aprofitar el viatge per parlar amb els generals Soler, Losada i Gil, que estaven a Palau i que formaven una camarilla, que conspiraven per enderrocar el règim liberal. I Barbé va ser substituït per Manuel Portela Valladares, personatge molt conegut de la història d'Espanya, no sé si el coneixen, però que ja havia estat governador civil de Barcelona durant l'etapa de la Setmana Tràgica, el qual va enviar un informe al govern ressaltant la manca de col·laboració de la ciutadania i de l'aïllament social en què es trobava el govern civil. Mentrestant, la patronal va presentar unes bases en les que s'accepta la jornada de 60 hores setmanals, però els obrers hauran de fer les que calguin encara que sobrepassin les 60. Seran pagades com suplementàries. Això de pagades com suplementàries és una cosa que s'acaben d'inventar justament al port de Marsella, una mica abans, i també al de Gènova, que més o menys tenen el mateix problema. L'hora d'entrada, però, serà fixada pel cap de cada empresa. Això vol dir que si tenies la quadra lluny del port, doncs t'havies d'aixecar abans. Les bases anaven precedides per un preàmbul força significatiu del tarannà dels patrons, en el qual defensa que acceptar les demandes dels carreters volia dir que el port de Barcelona es posaria en una situació de gran desavantatge respecte als altres ports del Mediterrani. D'altra banda, fan un judici que evidencia força les seves pors àmpliament exagerades. Diuen que els obrers el que persegueixen és la subversió de l'ordre establert per repetir a casa nostra la tràgica experiència moscovita. Vull decidir en aquest punt perquè, en la meva opinió, la revolució russa amb el que més va influir va ser en la burgesia, en la por de la burgesia cap al comunisme que el veien ja darrere de cada pedra. I que aquesta por, real o fingida, va servir de coartada per fer actes fora de tota mesura. A principis de juliol el conflicte va entrar en un punt mort,
Cada vegada circulaven més carros amb vigilància o sense. Policia, Guàrdia Civil i Exèrcit feien feines de protecció. A l'exèrcit, en realitat, no podia fer feines de protecció perquè no s'havia declarat l'estat de guerra, però malgrat això es feien. La CNT va intentar estendre el conflicte involucrant a pescateis i forners amb poc èxit. El 13 de juliol, la CNT signava les bases presentades per la patronal, gairebé un mes abans i que representaven un retrocés respecte a les signades feia 4 anys. La realitat és que era una claudicació i posava en evidència la pèrdua de força de la CNT, encara que la vida ciutadana havia estat posada potes amunt una vegada més. La violència va continuar, atemptats, atracaments. La burgesia va insistir en la seva reclamació d'un poder fort que posés fi al desordre i controlés els obrers. Al marge de tot aquest moviment, un nou factor va entrar en joc. La rivalitat dintre de l'exèrcit entre africanistes i junters va entrar en un stand-by, quan el cap de govern del moment, el marquès de Lucemas, va voler depurar les responsabilitats dintre de l'exèrcit per fets anuals i va apropar els junters al capità general. La realitat és que en aquell moment hi havia més d'un grup que conspirava per fer caure no tan sols el govern, també volien regeneracionar Espanya i acabar amb l'estat de corrupció de la restauració. Al mesos de juliol i agost, Primo es va moure molt de Sant Sebastià a Barcelona per Sant per Saragossa, on estava Sanjurjo, explicant les seves intencions. El cop ja estava decidit, però, segons González Calleja, al final, qui va acabar de decidir el dia va ser l'homenatge a Casanovas protagonitzat per Soy Catalana, Partit Nacionalista Basc i Galleguistes l'11 de setembre, en el qual doncs, van haver-hi incidents. I això, el cop, va ser la nit del 12 al 13 de setembre. En conclusió, és un lloc comú que el cop decideix quan es preveu que l'informe Picasso, del qual no he parlat, aportés proves de responsabilitat que havia tingut el rei en la desfeta d'anual. Sense voler-ho negar, veiem que l'informe afectava interessos de més col·lectius militars, a part del monarca. Les forces armades es trobaven dividides, que es trobaven dividides van fer causa comuna, també quan Sánchez Guerra, que havia substituït el marquès de Lucemas, va decretar la dissolució de les juntes. A Barcelona, la segona dècada del segle XX va impactar amb força. Demogràficament, la ciutat ha transformat en l'arribada de moltes persones de fora de Catalunya, cridades per les oportunitats de treball. Aquest allau va implicar l'aparició de nous nuclis d'habitatges que posaven de relleu i multiplicaven les diferències econòmiques i d'oportunitats entre els barcelonins. Al mateix temps, les empreses s'estaven transformant per l'aparició de noves tecnologies i per les noves formes d'organització, que entre d'altres coses provocaven la proletarització d'una part dels treballadors a l'hora que feien aparèixer noves professions. Totes aquestes transformacions exigien canvis de mentalitat i de relacions entre els diferents grups socials i canvis en el règim polític. No es van donar aquests canvis i els anys de guerra no van oferir el marc necessari perquè tinguessin lloc. Les resistències, tant de burgesia com de sindicats, van donar lloc a uns enfrontaments que pertorbaren greument la vida quotidiana i projectaren pors més enllà de les terres catalanes. La intransigència obtusa de la patronal es va complementar amb els principis anarcosindicalistes de no acceptació de l'autoritat. Tot un context de declivi del sistema que era corrupte per definició i no podia evolucionar sense autodestruir-se. Sens dubte, la vaga de la canadenca va marcar un abans i un després. Com he dit abans, aquests van ser els anys més negres i, entre d'altres accions, veure la patronal demanar l'aixopluc de la força militar, menystenint el poder civil, és, en la meva opinió, tota una confessió i una vergonya. La vaga de maig-juliol de 1923 va recordar la capacitat demostrada per l'únic a l'hivern del 19, una situació que els patrons no pensaven tornar a viure. No menys important van ser les aspiracions autonomistes de la burgesia catalana.
aspiracions que no tenien cap inconvenient en deixar de banda quan la CNT prenia la iniciativa, però els militars la tenien ben present i en molts dels anàlisis que fan la tenen en compte. De fet, és una de les raons que impulsen a la Junta s'entrevistar-se al febrer del 19 amb Primo de Rivera i una de les justificacions que dona el dictador en el seu manifest al pronunciar-se. Descarada propaganda separatista. Quan Puig i Cadafalch l'acomiada al Passeig de Gràcia sabia el que passaria. Moltes gràcies. Bueno, crec que ara hi ha un receso de mitja horeta, no? Fem 20 minuts de pausa i tornem. Moltes gràcies. Bueno, ah, bueno, sí. Sí, però una solució autoritària va preparar el camí a l'altra solució. No, no volien matar, jo no estic d'acord. Hi ha dos sectors a la CNT i el sector sindicalista estava, fins i tot arribaran a participar en les comissions mixtes. Hi havia que no. Però hi havia gent que sí que volia. Si no s'hagués trobat amb aquesta intransigència patronal, sí, però també ells es van trobar amb la... Thank you.
sap greu si posa el segon cognom? Et sap greu si posa el segon cognom? Vols que t'ho fem nosaltres? No, no. Fills d'una mare, no? Som fills d'una mare, no? Hola, bona tarda a tothom. Se sent bé? Sí? Perfecte. Bueno, comencem la sessió després de la pausa d'aquests 20 minuts i ja sé que fa una mica de fresqueta. Ho he comentat i m'han dit que el problema és de general, o sigui que no es pot canviar. I fa una mica de fresqueta, però bueno, aguantarem. Bé, començo. En primer lloc, vull agrair al professor Joan Roca, al director del museu, l'haver-me convidat a fer aquesta xerrada i al museu per haver-me acollit i sobretot a tots vostès per ser aquí aquesta tarda. Començo. Fa 100 anys d'aquell cop d'estat del general Primo de Rivera, marquès d'Estella i capità general de Catalunya. S'ha de tenir en compte això, que quan va fer el cop d'estat era capità general de Catalunya. Feia un any que era capità general. Els debats continuen de quines foren les causes que contribuïren a la caiguda de la restauració borbònica. A la meva conferència vaig defensar una hipòtesi implícita en el títol de la conferència, que la burgesia catalana, en el seu intent per posar fi a la denominada qüestió social, va tenir un paper important en aquella rebel·lió. Amb aquesta finalitat, no parlaré tant del seu reiterat recurs a una major repressió, que hi havia i constant, sinó que em centraré sobretot en la seva petició de mesures corporativistes per tal d'aconseguir el mateix objectiu, acabar amb la conflictivitat social a Barcelona, la Rosa de Foc, sobretot a partir de 1910, en què es va crear la CNT, Sindicat Anarcosindicalista Majoritari a Catalunya. Per últim, i com a elements significatius, exposaré el paper d'alguns dels personatges amb els quals el futur dictador passà la vigília del cop d'estat a la Capitania General de Barcelona. El seu poder i representativitat en la societat i l'economia catalana, la seva influència i el que van fer abans i després del cop va més enllà del que va ser aquella vella. Com a reflexió inicial, llegiré un petit fragment de l'obra Lo que queda del día, de l'autor japonès nacionalitat anglès Kazuo Ishiguro, Premio Nobel de Literatura 2017. L'escrit està situat cronològicament en els anys 20 anglesos. Diu, no, perdó, un incís, no sé si han vist la pel·lícula Lo que queda del día, i a Lo que queda del día jo he llegit el llibre em va agradar més encara que la pel·lícula. A la pel·lícula no queda tan evident, però a la novel·la es veu molt bé com a la mansió dels amos, diguéssim, un dia es reuneixen un grup de gent de l'aristocràcia anglesa
Eren els anys 20, situa l'autor, i era quan Europa estava pujant el feixisme a Itàlia, a Alemanya, i Anglaterra estava començant a expressar-se l'extrema dreta, que després acabarà el 1933 amb la Unió Britànica de Fascistes, coordinada per un líder que era un aristòcrata, Sir Mosley. Exacte, Mosley. Doncs sí, doncs, a la pel·lícula no es veu molt, es fa referència, però a mi em va quedar la intriga i vaig llegir el llibre. El llibre es diu explícitament que és una reunió de l'aristocràcia anglesa amb els feixistes, perquè volen portar el feixisme a Anglaterra. Aleshores, l'autor, la pel·lícula és la Emma Thompson i Anthony Hopkins, com sabeu, a mi em va agradar molt, molt. Y la frase del Ishiguro diu: las decisiones importantes que afectan al mundo no se toman en realidad en las cámaras parlamentarias o en los congresos internacionales que duran días y están abiertos al público y a la prensa. Antes bien, es en los ambientes íntimos y tranquilos de las mansiones de este país donde se discuten los problemas y se toman decisiones cruciales. La pompa y la ceremonia que presencia el público no es más que el remate final o una simple ratificación de lo que en las paredes de estas mansiones se ha discutido durante meses o semanas. ¿Por qué he escogido esta cita? La respuesta es sencilla, porque como al final de la charrada veurán, en última instancia, también muchas de las decisiones que van a confluir y propiciar que Primo de Rivera donés el cop d'estat van estar discutides i preses dins de les quatre parets de mansions d'aquest país, dins d'aquells ambients íntims i tranquils, allunyats de les càmeres parlamentàries i dels congressos internacionals. Perdó. Bé, entrem en matèria. Parlem ara de corporativisme. Des de mitjà del segle XIX, coincidim amb l'auge del procés d'industrialització. Trobar els mecanismes per controlar els obrers va constituir el punt de trobada en què van confluir aquells publicistes més lligats a la burgesia i a la defensa de l'ordre social. En el projecte d'aquest quefer, deslliurar la societat d'aquest mal que l'afligia la qüestió social, es va gestar inicialment un discurs paternalista que rebutjava la intervenció estatal en les relacions laborals, encoratjava els patrons a aconseguir la lleialtat dels seus treballadors i posava èmfasi en que el control del treball havia de recaure únicament en l'empresari. En frase de l'època, jo soc l'amo a casa meva. Però en aquest discurs es van anar introduint nous matisos. El llenguatge evolucionà fins a arribar a l'elaboració d'una doctrina que és pilar de la ideologia corporativista, la col·laboració entre classes. Es va insistir en que la creació de riquesa i l'avanç cap al progrés era una empresa comú a tots els homes, a la que se subordinaven les diferències entre empresari i treballador. Això permetia afirmar que ambdues categories eren productores. Només era precisa trobar un organisme on de fet actuessin units patrons i obrers. Un organisme que, per suposat, implicaria bastant més i més permanent que el que actualment entendem per un pacte social. Aquell llenguatge anà impregnant el teixit social de la burgesia catalana i durant les primeres dècades del segle XX alternà i va conviure amb aquell altre que defensava la repressió. En relació amb aquest escenari històric, aquí argumentaré que el corporativisme implantat per la dictadura de Primo de Rivera només va recollir part d'aquestes peticions corporativistes i que únicament el sindicalisme vertical implantat pel franquisme, un corporativisme assentat en la recuperació de l'espírit dels antics gremis, on suposadament s'evitaria el conflicte social, combinaria aquell model corporatiu elaborat pel pensament conservador, tradicionalista i catòlic de finals del XIX fins a la dialèctica sindical barcelonina desenvolucada per obrers i patrons en les primeres dècades del segle XX, just després del final de la Primera Guerra Mundial. Retrocedint en el temps, ara, un somni, la recuperació dels gremis medievals. Al llarg dels darrers anys del segle XIX, la conflictivitat social i la creixent desconfiança
cap a uns polítics d'un estat considerat centralista i que a més començava a introduir lleugeres reformes en la legislació laboral, van ser elements importants en l'elaboració d'una resposta per part dels industrials catalans que va anar aturint el discurs nacional del conservadorisme. Impregnat de connotacions organicistes, el llenguatge es va anar construint com a resultat de la convergència de precedents aportacions del pensament català, regionalisme conservador del jurista Duran i Bas, tradicionalisme catòlic del bisbe Torres i Baixes i de diferents fluxos e ideològics que arribaven d'Europa, positivisme francès, historicisme germànic, racionalisme integral, social-cristianisme, l'encíclica Rerum Novarum del papa Pio X de 1891 va tenir una important repercussió a Catalunya. A grans trets, el que va definir aquesta doctrina va ser la crítica al jacobinisme centralista, el que es feia responsable de la pèrdua dels valors d'una societat suposadament descentralitzada, paternalista i corporativa. Tot i això, la diversitat de les aportacions ideològiques que van nodrir el discurs d'aquesta doctrina li va proporcionar una riquesa teòrica que li va impedir ser un credo monolític. D'aquest discurs social emanava, indubtablement, un llenguatge tradicionalista i catòlic que socavava els principis de modernitat tal com es van formar al segle XVIII, qüestionava les bases de la Revolució Francesa i fins i tot introduïa elements arcaïsants que tornaven els ulls cap a l'edat mitjana i els seus gremis. Però encara que el plantejament de que el sentiment col·lectiu podia expressar-se per altres mitjans diferents de les urnes van aquallant entre amplis sectors de la burguesia barcelonina, en general tampoc no es va rebutjar jugar la carta possibilista, és a dir, participar en la confrontació electoral. Aquesta postura va permetre que el 1901 aparegués una formació política local, la Lliga Regionalista. La Lliga parlava d'interclassisme i, en realitat, els seus fundadors mai no van amagar les veleïtats corporativistes. Parlant de gremis, diem que a Catalunya trobem formulacions corporativistes explícites i contundents, sobretot en molts moments claus de forta conflictivitat social, 1902 i 1909. Veiem, la primera vegada, tot junts començat el segle XX, concretament l'any 1902, els anarquistes van aconseguir fer esclatar a Barcelona una vaga general d'una setmana de duració, una setmana general de vaga a Barcelona. La segona vegada, durant els anys 1818, però sobretot 1919, de nou els anarquistes aconseguiren aturar Barcelona 44 dies durant la mítica vaga de la canadenca de la que parlarem més endavant i de la que han parlat sobretot la Maricruz. Tornem ara al 1902. Llavors, un personatge important en la societat catalana, Lluís Ferrer Vidal i Soler, destacat empresari, president del Foment del Treball Nacional, la potent patronal catalana encara vigent, mecenes i polític, diputat a les Corts Espanyoles i prohom de la societat barcelonina, escrivia al ministre Eduardo Dato proposant un projecte corporatiu. La carta era una resposta als projectes de creació d'un institut de treball i a una sèrie de mesures de legislació social que el govern estava gestant com a resposta precisament a la vaga general de Barcelona de 1902 de la qual parlava. L'escrit del prohom Ferrer Vidal reflectia l'influx de l'escola històrica alemana del dret, que afirma que el dret en forma part de la tradició i de la història d'un poble, en assenyalar que només la societat, per mitjà del costum, estava capacitada per crear noves institucions de dret. L'apel·lació al costum permetia a Ferrer Vidal reivindicar una organització social del treball basat en el passat medieval de Catalunya, la tradició gremial catalana. Va invocar dos pensadors, Enric Prat de la Riba, considerat un dels pares teòrics del nacionalisme català, i Josep Torres i Baixes, bisbe de Vic i màxim representat al seu temps del catalanisme conservador i catòlic. Tornava la mirada cap als gremis catalans, organisme on les relacions laborals es negociaven dins del propi sistema gremial, on suposadament hi havia harmonia. En concret, la carta deia que la tradició gremial es tindria de plasmar en el terreny de la praxi en una nova organització gremial, que seria una corporació vertical on estarien representats patrons i obrers conjuntament.
La proposta de l'industrial ratificava l'específic del clas català en un projecte social que tindria Barcelona com a capitalitat. Així, Ferrer Vidal, des del Foment del Treball Nacional, postulava que una vegada solucionava l'estructuració del treball, la funció de l'Estat quedaria limitada a dues competències, legislar i garantir l'ordre públic. Segons el nostre autor, el projecte corporatiu gaudia d'una doble virtut, promovia un interclassisme dins de Catalunya alhora que evocava cap a l'exterior la unitat, la història i l'esforç comú dels catalans. Deia Ferrer Vidal que el corporativisme seria la forma en què una nació sense estat podria autorregular-se per a donar solució a la conflictivitat social i influir en l'estat ja constituït, que seria Espanya. Ara bé, i això és important destacar-ho, Ferrer Vidal apostava per un corporativisme d'agremiació voluntària, no forçosa. En aquell any, 1902, es demanava una agremiació voluntària, no forçosa. Ja veurem què passarà més endavant. Convé assenyalar que els jerarques de la Lliga Regionalista coincidien amb aquest plantejament de la patronal. En una entrevista realitzada pel Correo Català, Albert Rossinyó, el doctor Robert i Lluís Domènech i Montaner, aquests declaraven haver perdut la confiança en el govern i proposaven una tornada a la corporació gremial. Hi ha una representació dels gremis als municipis i a les diputacions, dins de la més pura tradició medieval. Restava clar que amb aquest projecte es proposava clarament una descentralització administrativa i una voluntat d'incidir directament en els òrgans de poder sense necessitat de partits polítics. Parlem ara de la tendència al projecte sindical que algunes zones d'Europa, com ara Catalunya, estava arrelada en l'espírit del temps. El context, situem-nos ara a principis del segle XX, que és que al mateix temps que els obrers s'anaven organitzant en sindicats, la societat catalana assistia a la formació d'associacions patronals, de fusters, d'electricistes, de teixidors, etc. En la dècada que va de 1900 a 1910 es va posar de manifest l'habilitat d'un gran número de patrons per a mobilitzar-se. En un principi, les societats patronals agruparen només patrons d'un ram i localitat, però la creació de la CNT el 1910 i les seves afirmacions que les relacions de producció havien de quedar en mans dels sindicats, no de partits polítics, que la vaga general havia de ser revolucionària, i que, en definitiva, el sindicat era una alternativa al sistema polític, va provocar un gir en l'estratègia patronal. Llavors, un número important de patrons de la construcció s'articularen en una primera federació de les indústries de la construcció, o sigui, ja no eren només sindicats separats, de diferents electricistes, carpinters, fusters, etc., sinó que tots quedarien dins d'una federació d'indústries de la construcció. Exactament igual passava dins la CNT en aquell moment. O sigui, s'anaven organitzant al mateix temps i de la mateixa manera, la CNT i els patrons, aquí a Barcelona. A partir de finals de 1910, patrons i obrers per separat col·locaren les bases que permetien el desenvolupament d'un nou i original model d'ordenació del model laboral, un sindicalisme obrer i un altre patronal. Ara veiem, en l'evolució d'aquest sindicalisme és important parlar de les conseqüències de la Primera Guerra Mundial o, si volen, de la Gran Guerra, 1914-1918. Sabem que fins a la Segona Guerra Mundial, la del 1939 al 46, a la Primera Guerra Mundial se li denominava la Gran Guerra, perquè no se coneixien la Primera. Va ser a partir de la Segona que es va començar a parlar de la Primera Guerra Mundial. Fins a llavors es deia la Gran Guerra. A Barcelona, l'esclat de la Primera Guerra Mundial, el 1914, demorà, tot i que, sin duda, radicalitzà, un procés revolucionari ja obert en anterioritat. La neutralitat espanyola en el conflicte oferia a la burgesia la possibilitat de realitzar grans negocis en el sector de l'exportació cap a aquells països que tenien els seus homes a les trinxeres. Enviava sobretot mantes per a les trinxeres, mantes pels soldats, a zones com Igualada,
correas, no, el meu català tampoc és perfecte, cinturons, etc., coses de cuero, eh? Les zones d'Igualada vas fer rica en aquells, jo vaig treballar sobre Igualada amb un llibre i vaig trobar que Igualada es va fer rica en aquell moment de la Primera Guerra Mundial amb l'exportació als països en guerra, sobretot França, eh? Sobretot s'exportava a França. Però els beneficis obtinguts no van ser destinats a la indústria, sinó que en bona mesura es van invertir en béns suntuaris. L'expansió fictícia no trigaria a partir una regressió que començaren a reduir-se les comandes estrangeres. Clar, al final de la Primera Guerra, el 18, els homes tornaven a la feina, a les fàbriques, doncs les exportacions d'aquí començaren a fer-se més suaves, clar. Llavors, algunes fortunes tremolaren, la immigració de l'últims anys de bonança a Catalunya, que hem vist com la Maricruz explicava, la gran immigració que va haver-hi durant la Primera Guerra Mundial, es va tornar un sobrant humà de difícil adaptació. I tal com passava entre la classe obrera autòctona, aquesta immigració es va anar contagiant de la febre revolucionari que després de la Revolució Russa del 17 envaïa algunes terres d'Europa. Pensem en la Revolució Alemanya de 1919, pensem en les revoltes a Itàlia, com queden magníficament reflectides a la pel·lícula 900. Després, no sense motiu, s'ha dit que el 1917 començava a Barcelona una crisi similar a la que vivia Itàlia. Qui no ha sentit parlar dels anys del pistolerisme? S'ha referit també a la Maricruz. Els empresaris van decidir respondre a la conflictivitat contractant els serveis de bandes de pistolers a sou. Molts dels caps eren estrangers, com el famós baron de Kenning, que potser han sentit parlar, que era fals, no era baró de Kenning, però es feia passar per baró, que van arribar a la ciutat condal atès per la neutralitat espanyola. Van venir molts espies, molts delinqüents, etc. Alguns estaven lligats a l'espionatge o contraespionatge internacional i van trobar a Barcelona el terreny adobat per a la supervivència. Durant el 1917 el malestar era tan gran que fins i tot els polítics de la Lliga es van mobilitzar per aconseguir una reforma política. Però a l'agost, quan Barcelona es va omplir de barricades i francotiradors van disparar des de les teulades i va esclatar la mítica vaga general, els regionalistes de la Lliga i la burguesia es van posar totalment en contra dels obrers. La ciutat va quedar sota el control de l'exèrcit. Aleshores, tant els patrons com els obrers va consolidar la idea que la via sindical i l'acció directa eren pràctiques més eficaces que la política electoral. Entre la gent de la CNT, aquesta posició es va plasmar un any després al Congrés de Sants, el 1918, que es van organitzar en sindicats de ram indústria. L'impulsor del projecte, Salvador Seguí, el noi del sucre, pertanyia al sector de la construcció. Com és sabut, Seguí va caure assassinat el 10 de març del 1923, fa uns mesos, ha fet uns 100 anys fa uns mesos, al mes de març. Va caure a mans dels pistolers dels sindicats lliures pagats per la patronal. I tenim el 1919 de la revolució, la reacció vaga i lockout. José Luis Martín ha dit que el 1919 no era una revolució, però que es va viure, la burguesia ho va viure com una revolució, la vaga de la canadenca, que no es va arribar a cap revolució, però la burguesia ho va viure com una revolució. De la vaga i lockout. A la primavera conflictiva de 1919, en la vaga de la canadenca, li va seguir una reacció a la tardor, amb un lockout de 84 dies. Pel que fa als patrons, a la conflictiva conjuntura del 1919 van confluir una sèrie d'elements que van possibilitar una articulació patronal més o menys unitària. Va començar quan els cenetistes van declarar una vaga en una gran empresa, coneguda com la canadenca, perquè el capital era capital canadenc. La radicalització del conflicte i l'esclat d'una vaga general va ser conseqüència de l'ambient revolucionari que respirava a Europa, diguéssim. El temor que la situació va suscitar, paralitzant sec la campanya d'un estatut per Catalunya, com ha dit Maricruz, i el xoc de catalanistes i militars per la Rambla. Quan la burguesia va canalitzar
les energies cap a la solució del conflicte. Aleshores, alhora que els patrons demanaven al govern una mà dura contra els seus discos obrers, ells mateixos van sortir al carrer armats enquadrats al sometent, deixant clar que l'Estat ja no tenia el monopoli de la violència. En aquells moments, la patronal va elaborar un discurs que parlava de fórmules integradores, corporativisme, sindicació única i obligatòria ara. Ara es demanava ja la sindicació obligatòria per a patrons i obrers. Per a molts sectors empresarials, el projecte de la patronal de la construcció d'articular un sindicat patronal únic, com el que tenia la CNT, va resultar atractiu. I així va aparèixer la Federació Patronal de Barcelona, liderada per empresaris de la construcció. Però grans, mitjans i petits industrials de tèxtil i metal, entre altres sectors, van intuir que un sindicat patronal podia oferir allò de què patia una institució com el Foment del Treball Nacional, a la qual els seus estatuts li prohibia implicar-se en els conflictes socials. En definitiva, un gran nombre de patrons van donar suport a aquesta nova organització patronal. Es pot dir així que el 1919 la vida política catalana era una vida sindicalitzada per a patrons i obrers. El més de 4.100 afiliats que la CNT deia tenir representaven gairebé el total de la població obrera catalana. Després d'un estiu calent, a la tardor Barcelona va quedar aturada com a conseqüència de lockout. Començà el 3 de novembre de 1919, parcial, fins al 30 de novembre. Des de seguir l'1 de desembre de 1919 al 26 de gener de 1920, total, 84 dies de lockout a Barcelona, Barcelona aturada. Com podien subsistir els obrers i els petits empresaris? Com podien subsistir? Eren els grans empresaris, més que res, els que portaven la batuta i els que estaven darrere del local. En total, 84 dies, repeteixo. Tillat d'il·legal pel govern, el govern la va dir que era il·legal, però es va seguir adelant. Ens preguntem què es perseguia amb aquesta mesura. Òbviament, fer-la extensiva a tot Espanya. Volia fer-la extensiva a tot Espanya. Que el govern il·legalitzés definitivament la CNT i aconseguir l'establiment d'un corporativisme. A partir d'aquí, el camí de la dictadura estava escrit. L'utopia empresarial, el corporativisme, però quin tipus de corporativisme? Bé, com s'ha vist, en moments de forta conflictivitat a Barcelona, per exemple, en 1902, alguns representants de la patronal ja havien plantejat utopies empresarials que dibuixaven clarament una societat corporativa. Però en aquells moments es proposava un model basat en sindicats d'afiliació voluntària. Ara, en aquest any 1919, el model que es proposava seria diferent. Es basaria en uns sindicats únics i obligatoris. I això és important de retenir. S'estava dibuixant un model que més tard recolliria el règim franquista, estat corporatiu, democràcia orgànica, en sindicats únics i obligatoris per a patrons i obrers. I no eren imatges construïdes des d'un empresariat modest, sinó des de l'èlit organitzativa de l'empresariat, les càmeres de foment, el Foment del Treball Nacional, etc. Ferrer Vidal, com deia, un prohom de Barcelona, unes utopies empresarials formulades en el context de l'ofensiva obrera posterior a la Primera Guerra Mundial. El fenomen es va donar al mateix temps que a Itàlia naixia el feixisme. L'utopia consistia en integrar tant els treballadors com els empresaris en un sindicat únic de patrons i obrers per rams d'indústria en el si del qual es negociarien les relacions laborals. Suposadament, això evitaria la conflictivitat social. Per què aquesta utopia es va dibuixar just en aquell moment? Durant aquest conflictiu 1919, en els ambients patronals, la discussió sobre l'organització política de la societat resulta quotidiana. Les alternatives més rellevants, no obstant, partien d'una premissa essencial, de la realitat social barcelonesa. S'ha dit que ja des de la vaga de la canadenca, a Barcelona actuaven dos sindicats únics, un obrer i un patronal. Ambdós estaven constituïts per ram d'indústria. Ambdós també defensaven l'acció directa en la negociació del contracte laboral i rebutjaven la intervenció estatal en les qüestions de caràcter laboral. Sens dubte, el triomf del sindicalisme era real. Per això, qualsevol ordenació del món del treball
no podria obviar aquesta realitat sindical. Si s'assumia la realitat de que el proletariat havia après a mobilitzar-se i que aquest aprenentatge s'havia portat a terme exercint la pràctica de l'associacionisme, era lògic percatar-se de que, paradògicament, la seva desmobilització només podria efectuar-se a través de proporcionar-li canals organitzatius alternatius, però canals organitzatius. Tanmateix, no tots els ideòlegs patronals feien les mateixes formulacions. Molts publicistes catòlics, tant a Catalunya com a la resta d'Espanya, sostenien que la sindicació havia de ser voluntària, no forçosa. Molts d'aquests propagandistes, un bon nombre dels funcionaris d'institucions locals i membres de la Lliga, s'oposaren a una sindicació unifermadora que implícitament implicava la erradicació del sindicat catòlic. I ara ens preguntem, per què fou Catalunya la zona on es van fer aquestes argumentacions? Què diferenciava els patrons catalans d'altres de la geografia espanyola? Dit breument, l'aparició de la classe obrera, la classe combativa per excel·lència, és fruit de la industrialització. Ens podem dir, però només Catalunya era una zona industrialitzada. També ho era Euskadi i, en menor mesura, Astúries i altres zones. La diferència, però, era que en aquestes regions actuaven els sindicats catòlics i la UGT, que eren reformistes, no revolucionaris. En canvi, els empresaris catalans havien de lidiar amb la CNT, sindicat anarcosindicalista revolucionari que pretenia subvertir l'ordre social. Heus aquí la diferència. És aquí on es situa l'actitud de la patronal catalana, demanant sempre al govern un governador civil de línia dura, com Martínez Anido, demanant un corporativisme que suposadament posaria fi a les lluites socials. És aquesta diferència que tenia la CNT al davant. Faig ara un incís per assenyalar que el com creix rellevant en relació a aquest corporativisme. Precisament al mig de la vaga de la canadenca a Barcelona, a Milà, el 23 de març de 1919, Benito Mussolini fundava el Fascios Italianos de Combatimento, nucli del que serà el Partit Nacional Fascista fundant-se després. I aquest feixisme instal·lat a Itàlia es basava precisament en el corporativisme com a sistema d'organització social de la producció. Règims corporativistes van sortir també a altres indrets d'Europa, com Portugal o Àustria, però ja en els anys 30. En tot cas, doncs, Mussolini inaugurà el model i encunyà el terme feixista basat en el corporativisme. En definitiva, el corporativisme és un dels components claus del feixisme històric, o podríem dir que el corporativisme té unes clares connotacions protofeixistes. I ara fent una mena de resum del que hem dit i passem a una altra. En definitiva, l'ideal d'una societat organicista en la que desapareixien amos i obrers per passar tots a la categoria de productors fou el punt de mira de la patronal catalana. És evident que el resultat que s'esperava aconseguir amb això és ben senzill. La sindicació forçosa portaria implícita la dissolució dels sindicats obrers, en definitiva, de la CNT. I aquest era el punt clau que la patronal catalana tenia per resoldre. Tanmateix, per aportar endavant aquest propòsit, no basava en recórrer a mesures repressives. En altres paraules, esclafar el sindicat confederal no era la solució definitiva, ja que es corria el perill de que els obrers tornessin a reorganitzar-se. Per aquest motiu, es va ser necessari trobar fórmules alternatives. Vistes així les coses, la petició d'una sindicació forçosa, és a dir, sindicar tots els obrers i patrons en una organització unitària, va tenir més coherència del que a simple vista pugui semblar. Parlem ara del cop d'estat del 13 de setembre de 1923. Permetin arribar a aquest punt de recordar una part de la cita de Cazo i Seguro que he citat al començament de la xerrada. Les decisions importants que afecten al món no se toman en realitat en las cámaras parlamentarias o en los congresos internacionales que duran varios días y están abiertos al público de la prensa. ¿Qué volia dir el Premi Nobel de Literatura amb això? ¿Que tot es cou en les grans mansions? ¿En les grans institucions? Veiem. Testimonis de l'època asseguren que la vigília del pronunciamiento,
la nit del 12 al 13 de setembre de 1923, ara fa 100 anys, el general Miguel Primo de Rivera, capità general de Catalunya, repeteixo, la va passar amb ella a la seu de capitania. Tanmateix, no romania sol. A seva crida acudirin una sèrie de personalitats econòmiques, polítiques i socials de Catalunya que, com he dit al començament, tenien un gran poder i representativitat en la societat i l'economia catalana. Molts d'aquests homes tingueren després càrrecs en la dictadura franquista. Senyalem alguns noms. Juan Antonio Güell i López, segon comte de Güell i comte de Sant Pere de Riusenyada. Destacat membre de la Lliga Regionalista, va heretar i unificar les propietats de les famílies Güell i Comillas i ocupava càrrecs en diferents societats mercantils. Alfons Sala, comte de Gara, important fabricant tèxtil de Terrassa, havia fundat la Unió Monàrquica Nacional. Ambdós eren directius del Foment del Treball Nacional. De matinada va arribar també Domènec Ser i Badia, segon comte de Ser i també militant de la Lliga, industrial tèxtil i president del Foment del Treball Nacional. I ara un incís, aquest personatge era germà del famós pintor Josep Maria Ser. Continuo. També van fer presència Jaime Cussó, José Milà i Camps, amb dos dirigents de la Unió Monàrquica, i Claudio López Bru, segon marquès de Comilla, membre d'honor d'aquest partit. Comilla s'havia fet una gran fortuna a Cuba amb el comerç d'esclaus, com molts d'vostès saben. Tots, i molts més, que no cito, acompanyaren Primo de Rivera amb aquella vetlla d'armes. Més endavant, quan el futur dictador va fer pública la decisió de prendre el poder, el propi Josep Puig i Cadafalch, llavors president de la Mancomunitat de Catalunya, per ser clausurada un any després per Primo de Rivera, va explicar per què havien estat colpistes. Creien que Primo de Rivera resoldria el problema d'ordre públic i el van recursar. S'ha vist com el cop d'estat de Primo de Rivera, repeteixo, provoca una mobilització d'una gran part de la burgesia i més que res aristocràcia catalana que li va donar suport, tot que i després es va sentir irritada pels seus excessos, com tots sabeu, va prohibir la llengua catalana, la cultura, etc. Això ja és una altra cosa. Ens preguntem, i la classe obrera? Bé, cal assenyalar que el 1923 la submissió de les masses fou un fet irrebutable. UGT i CNT condenaren el cop, però ho van fent de paraula sense impulsar cap acció. La CNT estava esgotada després de tota la primavera que ha explicat la Mari Cruz del que va passar la primavera del 23, estava totalment esgotada. A més, no tenia raó per defensar el parlamentarisme monàrquic, no li interessava. Per altra banda, no hi havia un moviment republicà important. I això és un paràgraf del manifest que Primo de Rivera va fer al poble quan el 13 de setembre ja clarejava, després de passar la nit en vella. Va sortir publicat a la premsa un dia després. L'escrit dona una idea de quin era el tarannà del futur dictador d'Espanya. I em recorda certes coses. Este movimiento es de hombres, el que no sienta la masculinidad completamente caracterizada, que espera en un rincón sin perturbar los días buenos que para la patria preparamos. Españoles, viva España y viva el rey. Primo de Rivera, doncs, cridava als homes, però no a qualsevol classe d'homes, als homes valents. Veient ara la nota que el mateix dia 13 del Foment, el Foment del Treball Nacional va enviar a Primo de Rivera. Està a l'arxiu del Foment del Treball Nacional i aquestes coses. Excelentísimo señor, los productores todos de Cataluña, singularmente los que integran la máxima representación de la industria, agrupados en el Fomento del Trabajo Nacional, se complacen hacer constar a vuecencia de modo solemnísimo su entusiasmo de identificación, su adhesión inquebrantable al programa de gobierno y de regeneración de nuestra patria, que traza con competencia innegable, con autoridad indiscutible, el manifiesto dirigido al país y al ejército. L'endemà, el 14 de setembre, Primo de Rivera deixà capitania i marxà de Barcelona a Madrid. Una multitud entusiasta li acompanyà a l'estació. La Vanguardia deia, nunca se había visto un fenómeno semejante. Segons recordà un testimoni de la CNT, en los andenes es va reunir la plana major de la reacció barcelonesa, todos los monárquicos, el obispo, los tradicionalistas, los carlistas, y también una buena representación de la Lliga Regionalista, bien destacada una representación de la patronal. Veient el que Primo Rivera va dir després d'aquest acomiadament,
Està reproduït en la biografia del dictador escrita per Alejandro Quiroga, un llibre que ha sortit fa uns mesos. En Barcelona se me ha tributado una despedida como yo no podía soñar. Catalanes significados, gente de esa Barcelona que se dice separatista, lanzó los vivos a España más intensos y entusiastas que he oído jamás. Si ufas bé, no hi haurà separatisme, me decían. Y gritaban, viva el rey, viva España. Sin palabras. En resum, Primo de Rivera va sortir en tren cap a Madrid. Acabava de donar un cop d'estat. En arribar a l'estació l'esperava el govern de García Prieto en ple. Des d'allí, Primo es va traslladar al Palau d'Oriente, on estava Alfons XIII, que d'immediat li va encarregar formar govern. I arribat a aquest punt cal preguntar-se quin paper va jugar el rei en aquesta història, en aquest aixecament. És important, crec, conèixer què va fer el rei aquests dies. En aquest sentit, a l'arxiu de la Cambra de Comerç de Barcelona hi ha dipositada una carta, datada el juny del 1923, just 3 mesos abans del cop d'estat. En ella, un número important de corporacions catalanes, un número que són 57 corporacions, van escriure una carta a Alfons XIII. Començava dient, «Señor, una inexplicable inhibición de las autoridades legítimas ha hecho posible en Barcelona la entronización de un poder subversivo que perturba y paraluza a su antojo», etc. Y continuaba, «No nos neguéis, señor, vuestra intervención soberana en momentos tan angustiosos». La misiva estaba asignada por hombres que pertenían, tanto a la Unión Industrial Metalúrgica, potent patronal del metal, com el Centre Excursionista de Catalunya o el Cercle Equestre. Està tot dit, crec. La pregunta que s'imposa, per què el rei va acceptar sense dir res el cop d'estat? Potser per entendre aquesta gent podrien tornar la vista al cas italià. Un any abans, el 1922, Mussolini va donar un cop d'estat. I el rei... Ah, no me'n recordo com es deia. Humbert, exacte, sí, gràcies. El rei, Vittorio Humbert. Sí, gràcies. El rei d'Itàlia va continuar en el poder, o sigui, va donar un cop d'estat i el rei va continuar en el poder. Ens preguntem, li va servir d'exemple el rei espanyol? Va pensar Alfons XIII que podria acompanyar un cop d'estat i ell es quedaria al poder? També ens podríem preguntar, com és que la carta estava signada per organitzacions patronals i unes organitzacions de lleure com el Centre d'Excursionista o el Cercle Equestre, situat a la Diagonal, com sabeu? Sobre això, donar una evidència. Els homes que dirigien i formaven part de les entitats de lleure sovint eren els mateixos que tenien interessos propis o establerts per vincles familiars amb el món industrial i comercial de la ciutat. Això passa, com per exemple, amb la gent que porta lo del liceo, en fi, totes les juntes del liceo pues, són familiars de gent que està al Foment, que està a les cambres, són com una mateixa família, diguéssim. En les seus de les organitzacions de lleure no només es parlava d'assumptes propis de l'associació, sinó que també es discutia sobre les noces de cadells i d'altres assumptes de negocis. Continuo amb les conseqüències immediates del discurs anterior. Pocs dies després de perpetrat el cop d'estat, a una part de la premsa començà a aparèixer insinuacions que assenyalaven al públic la necessitat de restaurar en breu plaç la via del dret. En relació a això, signada pel president del Foment del Treball Nacional, Domingo Ser, es feia una nota que deia pública, una nota. Estamos lejos de compartir las exclamaciones plañideras de los que hoy claman la vuelta a la normalidad, la plenitud del derecho, que siempre atropellaron y que para ocultarlo del todo quieren verlo restablecido. En definitiva, i vaig acabant, es pot afirmar que quan Primo de Rivera es va pronunciar, una gran part de la societat catalana era partidària de solucions autoritàries. El model sindical de la dictadura de Primo de Rivera es va establir a través dels anomenats comitès paritaris, organismes creats el 1926, obra d'Eduardo Aunós, no sé si ho sona, va tenir un important paper pues, a la dictadura. Sí. Tenien com a missió regular les relacions laborals. En conclusió, els comitès paritaris es van quedar a mig camí entre dos models de sindicalisme.
semblaban encuadrarse en el sindicalismo único y obligatorio, pero al permitir la existencia de la UGT, habría un componente de sindicalismo de clase evidente. Esta opción no va a satisfacer a tothom. En el franquismo fue impensable que el sindicalismo de clase tinguese en lloc, como todos sabemos. A més, el modelo de sindicación obligatoria y única, directamente demanat por la patronal catalana, no va a prendre forma llavors amb el Primo de Rivera. No va a prendre forma fins que no es va obturar un modelo corporativo, ya obertament feixista, establecido por el franquismo y defensat por la falange española, sindicats verticals. Això va ser l'any 1940, finalitzada la guerra. El franquisme va prendre l'experiència de Primo de Rivera i fou més favorable al model feixista per establir sindicalisme vertical. Aquest model falangista pretenia suprimir les diferències d'interessos a través d'organització única. Bé, en relació a això, i acabo, llegiré un paràgraf escrit per l'historiador sabadellent Xavier Domènech. La visió de un empresariado impotente bajo el franquismo, parte del hecho de que a este se le prohibió mantener bajo la dictadura sus propias organizaciones autónomas y se le impuso su integración en la organización sindical española. Pero no es toda la historia, y no lo es en el sentido de que se mantuvieron y crearon organizaciones patronales autónomas al margen y en el seno mismo de la organización sindical española. Y amb això acabo. Hem de dir una cosa, i era Vittorio Emanuele III. Bé, bon vespre. Moltes gràcies. Agraïments al MUBA, al Museu d'Història de Barcelona, a la Maria Cruz Santos i a la Soledad Bengochea per haver-me convidat, a la vostra assistència. I bé, com que sóc a l'últim, hi ha moltes coses que s'han dit, demano disculpes si repeteixo alguna cosa que ja s'ha dit i intentaré ser concís i breu, perquè segurament portem moltes hores aquí i de xerrameca, en el bon sentit de la paraula, i no voldria fer-me molt llarg i que sonés l'hora de sopar i encara estiguéssim aquí. Bé, doncs, com que s'han dit moltes coses, la meva idea seria parlar de Barcelona durant sota la dictadura de Primo de Rivera, el que va succeir aquí a Barcelona, però també, és clar, ha de tenir un lligam amb el context històric de l'època i d'altres llocs que també van succeir alguns fets històrics. M'agradaria centrar la ciutat de Barcelona, i això ho faré molt breu, és una ciutat que a mitjans del segle XIX està tancada per unes muralles i té el desig de créixer i no pot fer-ho perquè aquestes muralles, doncs com sabeu, fora muralles no es permetia construir. Hi ha uns pobles que són del Pla, que són independents des del decret de Nova Planta arrel de la Guerra de Successió de 1714, i aquests pobles configuren doncs, uns municipis independents, i aquest desig de la ciutat de créixer a partir del tema de l'Eixample, sempre amb les ànsies d'incorporar aquesta sèrie de pobles al que serà la futura Barcelona. Però què ens trobem? Doncs que Madrid era reticent a aquestes annexions perquè la por a que Barcelona superés a Madrid en nombre d'habitants, com va succeir en els anys 30, que Barcelona va superar el milió d'habitants i Madrid amb prou feines arribava als 800.000. Serà després de la Guerra Civil Espanyola que
Madrid també s'annexionarà alguns pobles i acabarà sent la població, millor dit, la ciutat més poblada de l'estat espanyol. Aquest creixement de la ciutat es produeix a Barcelona a partir de les annexions que finalment van arribar el 20 d'abril de 1897 en format de reial decret signat per la reina Maria Cristina i que incorporava 6 pobles: Sant Andreu de Palomar, Sant Martí de Provençals, Santa Maria de Sants, les Corts de Sarrià, Sant Gervasi de Cassoles i Gràcia. Després, el 1904, s'hi afegiria Sant Joan d'Horta i entre 1921-1922, ara fa tot just 100 anys, s'afegiria Sant Vicenç de Sarrià. Això què representa? Doncs un creixement poblacional. Com ja ha dit la Maria Cruz, ha fet una referència al nombre d'habitants, però per recordar-ho, el 1900 a Barcelona tenim vora uns 544.000 i escaig habitants, quan Barcelona, sense els pobles agregats, el 1887, un any abans de la primera exposició internacional, en tenia uns 400.000. El 1910 aquest creixement ja és prou important i s'ha arribat als quasi 600.000 habitants. El 1920 s'està a vora els 721.000 habitants i un cop el general Primo de Rivera dimiteix del càrrec, trobem una ciutat amb un milió, passant un milió d'habitants. Per tant, com ha dit la Maria Cruz, doncs tota aquesta onada immigratòria que arriba a la ciutat de Barcelona és prou important. Com ja s'ha dit, aquesta dictadura comença amb el cop d'estat que es produeix la nit del 12 al 13 de setembre, dos dies després de l'ofrena floral a la tomba de Rafael de Casanova. Doncs ens trobem que s'inicia un període de pèrdua de llibertats conquerides anys enrere, la prohibició de l'ús del català en àmbits oficials i persecució de les associacions culturals i organitzacions polítiques de caràcter democràtic, republicà i catalanista, però molts podem pensar erròniament que es produeix una època de repressiva, però això no és cert, perquè anteriorment, com s'ha explicat en aquesta taula, els que m'han precedit, hi ha repressió del moviment obrer, per exemple, de llibertats, del republicanisme i el catalanisme també. El fet de la proposta d'Estatut no tira endavant, per exemple, del 1919. I tot això m'agradaria recordar unes paraules i recomano sincerament per conèixer aquest període, jo crec que és un... Entre aquest senyor i un autor de l'època que es deia, no voldria equivocar-me, Artur, a veure, ho tinc per aquí, que és un contemporani de l'època que explica amb detall els fets, això, Artur Perucho i Badia, Catalunya sota la dictadura. És un contemporani que descriu molt bé fil per randa el que va significar la dictadura aquí a Catalunya. Però més recentment tenim l'historiador Josep Maria Roig i Rosich, que va fer un excel·lent treball bibliogràfic a partir de la seva tesi, que és La dictadura de Primo de Rivera a Catalunya, un assaig de repressió cultural. I aquí, amb referència al fet repressiu, fa una reflexió que crec que és molt interessant.
En perspectiva històrica, aquesta primera dictadura se'ns apareix des de Catalunya no tant com un epigonisme restauracionista, sinó com un assaig de descatalanització, un intent de desvertebrar els elements articuladors del país, tot encaminat de manera explícita a crear un model d'estat unitari, centralista i uniformador. Si els resultats van ser momentàniament efímers, fou degut a la curta durada del règim, quan, de fet, el projecte pretenia ser eficaç a mig termini i en alguns aspectes a la seva falta de rotunditat. Això es refereix en com va ser aquesta dictadura a nivell de Catalunya. Ell considera, jo també considero, que va ser un assaig del que vindria després amb la primera onada del que seria el franquisme aquí a Catalunya, els primers anys, sobretot. Evidentment, el franquisme amb els seus 40 anys també va ser repressiu, però sobretot en aquells anys més ferotges on es va perseguir a tot dissident i es va torturar, empresonar, assassinar, afusellar. I bé, és en aquest moment doncs, que aquesta repressió de Primo de Rivera, tot i que, com ja s'ha dit, va tenir el recolzament de la burgesia catalana i del principal partit conservador català, que era la Lliga Regionalista, que, mare de Déu, pensar que aquests els van donar un cop de mà i després van ser perseguits per catalanistes, doncs ens trobem doncs, que tot allò que feia tuf a catalanisme, a republicanisme, doncs va ser de forma perseguit. El principal partit que esdevingué en aquest període fou la Unió Patriòtica, va tenir molt de pes a escala local, delators a sou del nou règim acusaven a persones i entitats contràries al nou estament militar, els diaris populars i catalanistes foren clausurats o regits per una fèrria censura, després en parlaré del tema de la premsa. També foren perseguides personalitats locals, algunes de les quals patiren presó i d'altres s'hagueren d'exiliar per por de ser empresonades. Molts van exiliar-se, per exemple, a França, a París. Les ballades de sardanes, una cosa tan inofensiva, s'hagueren de fer en privat i en locals o patis i només restringides als socis d'aquella entitat, no com abans que es feien en llocs públics on s'organitzaven aplecs. I tot just imposada la dictadura es legalitzaven 76 entitats de caire catalanista i republicà. Tot allò que tenia que veure amb el catalanisme, la llengua, les senyeres, foren perseguits. I a tall d'exemple, Maria feia esment, i permeteu-me que es compri cap a casa, que jo sóc de Sant Andreu de Palomar, m'agradaria posar esment d'un cas que va patir un home conservador, però de tarannà catalanista, com va ser el sacerdot i historiador Joan Clapés i Corbera, que a la dècada dels anys 10 del segle passat havia fundat una biblioteca i una escola per nens. En referència a la biblioteca, esmentava que li van clausurar posteriorment. Entrant a la Biblioteca Pública de Sant Andreu, obra també creada per mi, es trobava en interdicte per la policia mal aconsellada pels mals andreuencs, els de les delacions. Un dia aquesta venia per enterar-se dels noms dels concurrents i dels seus oficis. Un altre dia
es posava a l'aguait al carrer per veure qui entrava i qui en sortia de la mateixa, amb la mala fe de que certaven anarquistes. Un altre dia portaven la missiva idiota d'averiguar de què parlaven els llibres de la biblioteca i amb quines llengües estaven escrits. És a dir, s'informava de coses tan estúpides com estúpids deurien ser els directors locals de la baixa maniobra. Ja podeu veure un capellà conservador, gens procliu a l'anarquisme, doncs que se li clausura l'escola i la biblioteca per catalanista. És en aquest període que també es desmantella el que serà la Mancomunitat de Catalunya. La Mancomunitat de Catalunya, com sabeu, és una creació que es va fer amb el govern d'Eduardo Dato, que es va fer el 1914 i que pretenia, és una llei que pretenia mancomunar diverses diputacions en una de sola i que tinguessin una mera descentralització administrativa. En el cas de l'Estat espanyol només es va donar un cas, que va ser la Mancomunitat de Catalunya, i un intent que no va reeixir, que havia de ser el País Valencià. Aquesta Mancomunitat de Catalunya va reeixir a nivell administratiu, però va ser l'estímul, no m'agrada dir la paraula aquesta, però podria ser una mica semblant al que podrien ser estructures d'estat. Penseu que en aquell moment, a tall organitzatiu, poques de les iniciatives que havia fet la Mancomunitat, a pocs llocs, per dir gairebé cap lloc, s'havien dut a terme. Si s'havien fet algunes coses, eren les coses escudaceres i en algun indret. Per exemple, la creació i l'impuls de l'Institut d'Estudis Catalans, que ja estava en funcionament des de 1907, la Biblioteca de Catalunya, l'inici d'una xarxa de biblioteques a Catalunya i a l'Estat espanyol no se n'havien donat aquest inici de xarxa de biblioteques públiques i populars, l'escola industrial, el pes que va tenir aquesta escola per formar a futurs els obrers perquè poguessin tenir una accessibilitat amb feines on estaven treballant i poguessin pujar a l'escalafó professional, l'Institut de la Dona, el primer que es va crear a Europa, l'Escola d'Agricultura, vull dir, no solament les feines del camp, sinó donar recursos pels qui treballaven les feines del camp pogués tenir un estímul formatiu, l'Escola del Treball, l'Institut d'Educació General, amb tot el que va significar la renovació pedagògica del moment, amb el mètode Montessori, l'Escola de Biblioteques, d'Infermeres, de Bells Oficis, l'Oficina d'Estudis Jurídics i la creació d'unes estructures esportives. Penseu que fins aleshores la pràctica esportiva era merament una cosa que estava en auge, sobretot el que seria l'esport pioner dels anys 20 començaria a ser el futbol, però abans tenim el ciclisme, la boxa, que ja tenien i anaven calant en el seu forat. No? Doncs la Mancomunitat crea unes normes, crea una estructura i Barcelona ja havia estat candidata als Jocs Olímpics, però malauradament no va ser possible, igual que el 1936, que també va ser una de les ciutats candidates a l'organització d'uns Jocs Olímpics, però que finalment van ser els de Berlín i que va fer la reacció contrària d'organitzar una Olimpiada popular aquí a Barcelona, però això ja donaria per un altre tema. Doncs aquesta Mancomunitat, presidida per Enric Prat de la Riba i després per en Josep Puig i Cadafalch, un cop el cop d'estat és desmantellada i
es comença doncs, a aigualir, no? Per què s'aigualeix? Doncs perquè a l'Estat i concretament al dictador no li interessa doncs, una mancomunitat que havia fet i havia creat unes bases amb, pensant en el país i estructurant, doncs, fent arribar doncs, noves carreteres, telèfons públics a poblacions que no tenien cap mena de connexió, tot el que s'ha dit abans de la xarxa de biblioteques, a nivell pedagògic, tot això s'havia d'esborrar i tot significat catalanista havia de desaparèixer. Aleshores, a part d'aquests dos presidents, ens trobem que interinament, breument, es nomena a un president que ho estarà molt poc, que és el Carlos de Lozada i Cantera, imposat un cop d'estat, i després serà Alfons Sala, aquest també imposat. Aquest és terrassenc, és membre de la Unió Monàrquica Nacional, i aquest senyor no era partidari de desmantellar-la, sinó de treure-li tot contingut catalanista. Però dins del seu govern tenia un conseller de Cultura, que després seria l'alcalde de Barcelona, que era el Dario Romeu, més conegut com el Baró de Viver, i aquest sí que era un ferment anticatalanista i aquest era partidari del seu desmantellament. Finalment, en 1925, la mancomunitat desapareix. Però la seva llavor no desapareix, perquè aquesta llavor després serà agafada pels republicans que governaran a Catalunya durant la Segona República. I aquesta llavor que havia deixat doncs serà la precursora d'altres iniciatives que es faran durant els anys 30, sobretot a nivell cultural, a nivell d'educació i això. I durant aquest període de la dictadura, doncs com ja s'ha dit aquí, ja ho ha esmentat, tenim un precedent que és molt important perquè després serà el germen del que significarà el republicanisme dels anys 30, que és, junt amb altres organitzacions, evidentment, que és la creació d'Estat Català sota la presidència de Francesc Macià, qui serà futur president de la Generalitat de Catalunya, i la creació d'Acció Catalana, amb una figura molt important dins d'Acció Catalana, que serà Antoni Rovira i Virgili. Tots ells, curiosament, provinents del que havia estat, del que era la Lliga Regionalista. Un altre fet de la persecució cultural de la dictadura doncs va ser també la il·legalització dels pomells de joventut, creats per Josep Maria Folch i Torres el 1920. Sota un guiatge de doctrina cristiana s'enclausuraren 900 de pomells que hi havia a tot Catalunya. Això vol dir que entre 1920 i 1923 aquests pomells de joventut havien anat calant en diferents poblacions de Catalunya. Jo crec que si Catalunya actualment té uns 900 escaig pobles, aleshores en deurien haver-hi més, perquè molts pobles actualment han estat agregats a altres municipis, però 900 pomells de joventut són una xifra prou important. És en aquest moment, ja ho ha explicat la Mari Cruz, que és la dècada de la construcció del metro, una construcció del metro que ja s'havia pensat fer als anys 10 però que no havia acabat de quallar, que fa que vingui també molta gent a treballar amb la construcció del que seran les dues línies, l'actual línia 1 i la línia verda, que no sé quin número és la 3, no? La 3, doncs aquest incipient metro amb aquestes poques parades, evidentment no serà fins després, ja en els anys 50, 60 i 80, que creixerà la xarxa de metros, i també el que significarà
La construcció de la Via Galetana és un projecte que pretén connectar el que serà el nou Eixample amb el port de Barcelona i que trinxa part de la Ciutat Vella, que molts edificis acabaran desapareixent, molts carrers, moltes places, i que alguns edificis acabaran sent edificis viatgers, com el que tenim aquí al davant del Museu d'Història de Barcelona, i que significarà que aquest projecte no es farà de la nit al dia, sinó que serà un projecte que encara als anys 50 ens trobarem que s'estaran edificant alguns edificis. Doncs la construcció també de la continuïtat de la construcció de l'Avinguda Laietana. També un altre referent, el 1924, es prohibeix els Jocs Florals de la Llengua Catalana i s'han d'organitzar, no sé si per primer cop o per segon cop, amb tota la història, des de la recuperació al segle XIX, a l'exili, i es celebren a Tolosa de Llenguadoc. Des de 1925 fins a 1929 s'han de realitzar en l'àmbit privat, és a dir, en cases particulars, fins i tot amb una edició es va arribar a fer amb el hall d'un hotel, però no es van poder fer en llocs públics. I l'any 1925 es té l'enginy de fer reunir els 17 mantenidors vius amb el títol de mestre per tal de fer de jurat i votar les millors poesies entre els guardonats ja morts. S'havien d'empescar per no deixar de fer el d'això. Com he dit abans, també és un període reeixit perquè es publiquen molts diaris i revistes en llengua catalana també, però sobretot amb un estricte control de la censura. És el moment, ja tenien alguns precedents anteriors de publicació, però tenim la Veu de Catalunya, tenim la publicitat que venia de la publicitat i que Rovira i Virgili adquireix i catalanitza, tenim riadis esportius com la Rambla, que patirà diverses censures i haurà d'anar canviant de nom, la Rambla de Catalunya. Tenim l'esport català, també impulsat per en Rovira i Virgili, amb una sèrie de redactors de renom intel·lectuals que ja voldrien molts diaris esportius d'avui tenir el bagatge que tenia l'esport català. L'Opinió, que serà el germen del grup de l'Opinió que acabarà configurant el que després serà Esquerra Republicana juntament amb altres organitzacions polítiques, infantils que ja duraven com en Patufet, o el Jordi, que va voler ser el contrapès d'en Patufet, creat per Melcior Font, i aquí, com ja he esmentat, juga un paper molt important Rovira i Virgili. Un advocat, poeta i escriptor, en referir-se a la premsa escrita de l'època, en Tomàs Roig i Llop, diu en les seves memòries el meu viatge per la vida, en referir-se al moment de la dictadura i pel que feia a tot el tema de les publicacions escrites en llengua catalana. La pressió de la dictadura en tots els estadis del nostre esperit col·lectiu facilitava la proliferació de publicacions de revistes literàries de més o menys durada, que recollien les inquietuds, sobretot dels joves, sensibilitzats per la força del catalanisme polític i sentimental, que aquella acabava materialment de paralitzar, si més no, a la superfície de la vida ciutadana. També és l'època d'iniciatives culturals com la col·lecció de clàssics com Bernat Metge, clàssics grecs llatins en català, l'època de mecenatges com el de Francesc Cambó, amb una fortuna de dubtosa procedència,
I un altre mecenes de la cultura catalana, que és el Rafael Patxot, que el coneixereu sobretot per la seva magna obra de l'Arxiu de la Masia Catalana, que es troba al Centre Excursionista de Catalunya. També és el moment de dos moments polítics, d'accions polítiques importants, com el 1925, el complot del Garraf, liderat per membres de Bandera Negra, que va ser un fracàs, que pretenia atemptar contra Alfons XIII en la seva visita que va fer a Barcelona i del qual Francesc Macià se'n desmarca. El 1926, el propi Francesc Macià, el 4 de novembre de 1926, projecta la invasió des del Pirineu a l'estat espanyol i crea una reacció en cadena contra la monarquia i la dictadura per tal d'instaurar la República Catalana. Van ser traïts pel net de Giuseppe Garibaldi, Ricciotti Garibaldi, feixista italià introduït dins els escamots d'en Macià com a espia. Macià i els seus seguidors van ser detinguts, jutjats i expulsats a Bèlgica. És a partir d'aquí que segurament aquesta acció és el que va crear una aureola amb Francesc Macià i no s'entendria el triomf d'Esquerra Republicana el 1931 sense el mestratge de Francesc Macià. Molts diuen que sí va ser una acció infantiloide, però com bé diuen l'historiador de la Universitat de la Universitat de Barcelona, Giovanni Catini, Francesc Macià era un militar, per tant, coneixements militars en tenia i per tant no va ser cap acció premeditada ni feia de Quixot. Bé, un altre fet que es va instituir durant la dictadura de Primo de Rivera a nivell cultural va ser la Diada del Llibre, instituïda primer el 7 d'octubre de 1922, perquè es commemorava la suposada data de naixement de Cervantes i es va instituir com a Fiesta del Libro Español i poc després es va traspassar el 23 d'abril de 1929 amb commemoració de la mort de Cervantes i per lligar-la amb la Diada de Sant Jordi i la Rosa, que tenia força arrelament a Catalunya. La proposta de celebració del Dia del Llibre va sorgir de l'editor de l'editorial Cervantes, el valencià Vicent Clavel i Andrés, proposant-ho a la Cambra Oficial del Llibre de Barcelona i al Gremi d'Editors i Llibreters. I com a colofó d'aquests anys de la dictadura de Primo de Rivera ens trobem l'Exposició Universal de 1929. Aquesta Exposició Internacional de Barcelona va durar del 29 de maig de 1929 al 15 de gener de 1930. Poc després dimitiria Miguel Primo de Rivera, s'exiliaria a París on moriria el 16 de març d'aquell any, del 1930. Aquesta Exposició Internacional de Barcelona ja tenia un precedent. I aquest precedent era la Fira d'Indústries Elèctriques que havia ideat el que era el president de la Mancomunitat, Josep Puig i Cadafalch, i que s'havia de fer el 1917, però no es va posar a fer perquè va ser el període de la guerra a Europa. Per tant, es va haver de posposar. La dictadura la capgira com si fos un còctel, li canvia de contingut i es paginalitza aquesta exposició. Fet que farà que dos elements que Puig i Cadafalch havia ideat per tal de donar-li un contingut més lligat en el territori, ens trobem el desmantellament, enderroc, millor dit, de les quatre columnes de Montjuïc, avui construïdes de nou, i el projecte que tenia, que va idear Puig i Cadafalch, que rebia el nom de
i Verona. I Verona havia de ser la reproducció de tots els pobles, o d'alguns pobles, millor dit, perquè si fossin tots no hi cabrien, d'alguns pobles, d'una selecció, millor dit, d'una selecció de pobles i ciutats, d'edificis, millor dit, que el nom seria rebutjat finalment per la dictadura i rebatejat com a poble espanyol. El projecte va ser realitzat pels arquitectes Francesc Folguera i Ramon Reventós amb la participació del crític d'art Miguel Utrillo i del pintor Xavier Nogués. L'exposició universal va tenir lloc, va tenir un dèficit clamorós i quan després, sobretot l'Ajuntament de Barcelona, va caure en mans republicanes, a l'obra d'obrir els calaixos per saber l'estat de comptes, només hi van trobar teranyines. Vull dir que s'havia esfumat tot el pressupost. És en aquest període també que, degut a la onada immigratòria que va arribar a Barcelona, sobretot a la dècada dels anys 20, amb aquests tres eixos principals, però que segurament n'hi havien d'altres, com és la construcció de la continuïtat de la construcció de la Via Laietana, la construcció del metro i el que seria l'Exposició Internacional de Barcelona, doncs que aquesta onada immigratòria se'ls havia d'allotjar algun cop, algun lloc. I és quan, des del Patronat Municipal de l'Habitatge, es creen el que coneixerem com les cases barates. La construcció de les cases barates de Milans del Bosc, de Can Peguera, de Baró de Viver, doncs Milans del Bosc, després conegudes com Bon Pastor i Baró de Viver, després ho esmentaré més endavant, aleshores dins del terme municipal de Santa Coloma de Gramenet. L'arquitecte d'aquestes 781 cases que s'hi van construir fou Xavier Turull, amb unes mides de 43 metres quadrats i 50 metres quadrats. Jo us ho recomano, se n'han quedat unes quantes i no s'han enderrocat, el Bon Pastor, s'han recuperat unes cases i s'han fet un museu que el gestiona el Museu de Barcelona. Us recomano que les visiteu perquè va en cicle cronològic amb l'evolució del mobiliari d'aquestes cases. Aquest fet va comportar el creixement de la població de Santa Coloma que, en quasi 4.000 persones. Motiu de polèmiques i de desig de desempallegar-se per part del consistori municipal colomenc. D'altra banda, la construcció d'aquests habitatges en uns llocs apartats eren terres de cultiu que van ser reconvertits i urbanitzats, separats de nuclis urbans, també van tenir un contingut polític. Es volia allunyar els obrers del focus revolucionari que vivia a la ciutat de Barcelona. És a dir, els tenies allà amb un nucli de cases i els tenies controlats. Si hi havia alguna revolta, si hi havia algun esclat revolucionari, era fàcil actuar i els allunyaves del focus revolucionari que vivia a la ciutat de Barcelona. També, com ha esmentat la Marí Cruz, molta gent que vivia en aquestes cases, quan havien d'anar a treballar, el desplaçament era llarg. Si havien d'anar a treballar a l'altra punta de la ciutat o en fàbriques properes, doncs, si tiraven hores i hores treballant, el que significava. I ja vaig acabant. El 1945... Després de diversos intents, ja precedents en l'època republicana, la ciutat de Barcelona s'annexionava tot el sector
i la nova frontera entre ambdues ciutats, em refereixo a Bon Pastor i a Baró de Viver, va passar a ser part de la ciutat de Barcelona. Penseu que durant la República les cases barates de Milans del Bosc es van anomenar Bonaventura Carles Aribau i les de Baró de Viver es van anomenar Pi i Margall. I això, obro parèntesis, ja és una opinió personal, considero que aquest nom de barri no se'l mereixeria per ser un alcalde repressor de la dictadura de Primo de Rivera. I m'agradaria llegir un text que parla d'aquestes cases, de la gent que hi vivia, i em refereixo al llibre que va publicar en Josep Huertas Claveria i Jaume Febrer en el seu magne treball, que es diu Tots els barris de Barcelona. En el capítol dedicat al Bon Pastor remarcava la realitat social de l'època amb aquestes paraules. Contrasta, en certa manera, amb altres versions que s'han volgut fer creure que tota la vitalitat política estava en mans dels d'Estadella. Estadella és un barri, aleshores un barri que pertanyia a l'antic municipi de Sant Andreu i després districte novè i que està al costat del Bon Pastor. I que els de les cases barates eren una massa amorfa de lumpen. És cert que eren dos grups socials no massa ben avinguts, perquè els d'Estadella, el component electoral, era més propens a formacions com Esquerra Republicana. I que encara que avui són dos mons a part, també és cert que a les cases barates hi havia obrers amb una clara consciència de classe, i amb característiques mística anarquista, tan allunyada del salvatgisme amb què sovint són retratats, que molts van morir i molts van haver de fugir durant la Guerra Civil. I per acabar, amb referència a el que són les perifèries, és el moment de creixement del que serà, per exemple, el futur districte de Nou Barris, el que és l'actual districte de Nou Barris, aleshores havia estat del municipi de Sant Andreu del Palomar i després configurat el que seria el districte més gran de la ciutat de Barcelona, que era el districte novè. Doncs allà hi havia un nucli que ja existia des de molt abans, que era l'actual barri de Santa Eulàlia de Vilapicina, al seu voltant, era un barri de l'antic municipi de Sant Andreu, i el creixement d'alguns barris com serien el barri de Charlot, avui aquest nom desaparegut, res a veure amb el Charlot, sinó amb un Charlot que feia charlotades torejant toros, i d'aquí el barri del Charlot, perquè vivia en aquest d'això. Després tenim el barri de Verdum, que tot just ha celebrat un referèndum per veure si venia de la població francesa que va patir els estralls de la Primera Guerra Mundial o de l'ocell. Finalment ha guanyat la raó de l'ocell, doncs, i la prosperitat. Doncs hi ha una anècdota que surt reflectida en una revista quinzenal que sortia a Sant Andreu, d'una dona que a les cartes del director es queixava de que els taxistes no volien anar ni al Verdum ni a la Prosperitat. Per què? Perquè els carrers no estaven asfaltats, perquè tenien por de que el xassis del cotxe, del vehicle, en sortís perjudicat, i aquesta dona, doncs, i això ens reflecteix com hauria ser aquesta perifèria de Barcelona. Mal comunicada, sense transport públic. Jo encara recordo que a casa dels meus avis venia una dona a fer feines, que era del Bon Pastor, i agafava la carraca, que era un autobús que sortia de Sant Andreu per anar al Bon Pastor, però que abans que existís la carraca havia de venir a peu. Vull dir, la desconnexió d'aquests barris i amb la manca d'equipaments. I bé, aquesta Barcelona de Primo de Rivera
Quan arriba la República, el 14 d'abril, doncs els nous gestors de la ciutat s'han de posar mans a l'obra per dignificar-la, per fer una feina que malauradament també va acabar inacabada pel cop d'estat del 17-18 de juliol, i no serà fins a la recuperació de la democràcia que es dignificaran aquests territoris perifèrics de la ciutat de Barcelona. Moltes gràcies. Volia fer un esment que no he citat, que us recomano molt bé per conèixer aquest període de la dictadura de Primo de Rivera a nivell de cultura, un article que ha sortit publicat a la revista Serra d'Or, que està fet per diversos historiadors, en el qual cadascú parla d'un aspecte de la cultura i de la repressió que va haver-hi durant aquesta etapa. I després, una sèrie d'articles que ha fet l'historiador Joan Pallarès i Personat, que estan publicats al diari electrònic Tot Barcelona i que fa un repàs d'aquests 9 anys que va durar la dictadura de Primo de Rivera. Bé, mentre us penseu les preguntes per fer els ponents, jo els hi voldria agrair perquè crec que és la primera vegada des que jo estic al museu que complim estrictament els horaris en un seminari. I això té molt de mèrit perquè sempre anem en retard, o sigui, felicitats a tots per la vostra escrupulós compliment dels horaris. I ara sí, si teniu alguna pregunta, endavant. Perdoneu-me que siga... Se sent? Se sent, sí, perdoneu-me que siga el primer, però és que he d'agafar el tren cap a Tarragona i si m'espero fins al final potser em deixarà, no? Bé, perdó, és curiós, això és un comentari, és curiós com una dictadura que s'instaura per posar fi al desordre que hi havia, que era del Maroc, etcètera, amb el que s'esmenta més és amb la repressió del catalanisme, que aparentment no era problema, ni els que el van anar a veure a Primo de Rivera perquè venés al cop d'estat li devien demanar, la qual cosa demostra una vegada més que el problema que tenen pendent sempre els d'allà és el català, no? L'estatut que es volia aprovar, etcètera. Era més perillós això que els desordres públics, que això amb quatre cops de porres devien pensar s'arregla. Bé, la pregunta. Tots sabem que la dictadura de Primo de Rivera i les dictadures que es van instaurar a Europa a partir d'aquells anys van ser, bueno, pel desordre, aquí sobretot pel desordre, i sobretot per la por que feia la Revolució Russa. Perquè de desordre aquí, des de les bombes del Liceu i 1880 contra el Fons 12, n'hi havia hagut molts anys. I no és fins al 1923 que es dona el cop d'estat. Curiosament, a l'any següent de que Mussolini, amb la marxa sobre Roma, donés el primer cop d'estat i instaurés el feixisme a Itàlia. Per cert, Víctor Manuel no el va estimar mai a Mussolini, el detestava, perquè la gent a Itàlia, que són molt valedosos, no cridaven visca el rei, cridaven duce, duce, duce. I a la primera de canvi, que va tardar 21 anys, el juliol de l'any 43, el va destituir, el va empresonar. Bé, precisament una filla de Víctor Manuel, la princesa Mafalda, va morir en un camp de concentració a Buchenwald, Alemanya. S'ha de dir tot. Bé, però és curiós, es dona el cop d'estat a Itàlia, segueix a Espanya, a l'any següent, Kemalat a Turca a Turquia, Salazar a Portugal, neix el moviment nacional socialista a Alemanya i més tard Antonescu a Romània, Horthy a Hongria, etc. Es podria ser constatat o ser rumorejat si hi va haver alguna connexió entre el cop d'estat de Primo de Rivera i el feixisme italià? No oblidem que José Antonio, el fill del dictador, sentia una gran admiració per Mussolini, així com els castellans Ramiro Ledesma i Onésimo Redondo amb les juntes d'ofensiva eren pro-alemanys, però nacionalsocialistes, la família Primo de Rivera tenia una especial addicció al feixisme. No diré jo que es preparés a instàncies d'Itàlia, però hi ha alguna connexió? No se sap, no? Suposo que sí. El més probable és que sí. Gracias.
Jo crec que el fons 13, com ho podríem dir, es sent identificat amb la figura de Vittorio Emanuele, perquè veu que hi ha hagut un cop d'estat, però la figura del rei continua. I ell, amb la dictadura de Primo de Rivera, succeeix el mateix. El monarca com a cap d'estat i amb un dictador, per tant, jo crec que sí. Que ara, una connexió directa, no ho sé, això els especialistes en el tema del feixisme ens ho podrien explicar. Perdona, no. Inepte com era el rei, ineptes com eren els governants, que sortís un a salvar-li la papeleta li va fer un favor, no? El que és cert és que molta gent s'emmiralla, i en aquest article, en aquest dossier que us he dit de Serra d'Or, el Giovanni Catini parla de l'admiració que tenen alguns intel·lectuals, com en Francesc Cambó, bueno, intel·lectuals polítics, Francesc Cambó, J.B. Foix i Josep Pla, al principi, després se'n desmarca, com tenen admiració, a l'inici, estem parlant dels anys 22, 23, 24, com tenen admiració pel feixisme. J.B. Foix fa, en aquest article de Serra d'Or ho esmenta, fa uns elogis del feixisme. Esclar, nosaltres sabem el final de la pel·lícula, eh? Vull dir, sabem què va passar als anys 30, què va passar als anys 40, però el 22, 23, molta gent s'emmirallava amb aquest nou règim, perquè era una cosa que estiguem a favor o en contra, però una cosa novedosa. Novedosa, un populisme novedós, i d'alguna manera doncs, va haver-hi admiració. El mateix Josep d'Encàs, als inicis, també s'emmiralla amb aquest feixisme incipient, tot i que ja se sabia per on anaven els trets, perquè ara no recordo, però el feixisme va assassinar a un diputat, no? Si no vaig errat. Mateo. Sí. Això mateix. Vull dir, per tant, ja se sabia quin peu calçava aquest règim. Però clar, no se sabia fins on era capaç d'arribar. Jo el que vaig trobar, només donar el cop d'estat a Mussolini, uns papers al Foment del Treball Nacional, que jo he estat molts anys investigant l'arxiu del treball del Foment, que posava, a les actes del Foment posava, no sabem on anirà el cop d'estat de Mussolini. El que sí sabem, i això és important, és que ha acabat amb les organitzacions obreres. Això és el que estava clar. Però curiosament, durant la dictadura, la UGT i el PSOE, bueno, perquè eren tenen un paper una mica ambigu. Eren reformistes, no eren revolucionaris com la CNT. La CNT sí que va patir represàlies. L'independentisme va patir represàlies, però... Estava il·legalitzada. Micro. Bona tarda de nou. A veure, això és una mena de tòpic que es va repetint i que es continuarà repetint, o sigui que és igual, però vaig a dir-ho. La dictadura no prohibeix cap sindicat. La dictadura el que fa és posar unes condicions que els sindicats havien de complir. De manera que qui no les complia no volia enregistrar-se en una llista que hi havia, ja no me'n recordo on, però bueno, una mena de registre al govern civil, etc., complir una sèrie de condicions com ara es compleixen les associacions que les han de complir. I qui no les volia complir, doncs anava a la il·legalitat. Què passa amb la CNT? Doncs que la CNT és una confederació de sindicats, i cada sindicat prendrà la seva iniciativa. En el cas de Barcelona, la Federació de Barcelona, que era en aquell moment la més radical que hi havia, va decidir que ni parlar-ne. Que ni parlar-ne, que ella no se sotmetia a això i va passar a la clandestinitat.
Van haver-hi sindicats, per exemple a Galícia, que ho van acceptar i que després en l'any 30 tornaran a la CNT. La prova de que això és així, és clar, si un no és especialista en la CNT potser no ho sap, però a l'any 1928 hi ha una disputa o una controvèrsia, si voleu parlar-ne, dir-ho d'aquesta manera, entre Àngel Pestaña i Peiró. Peiró vol mantenir les essències de l'anarcosindicalisme i diu que els sindicats no han d'acceptar de cap manera aquestes condicions. Pestaña, al contrari, pensa que sí s'ha de fer. Per què? Doncs perquè veu que els sindicats, a veure, si un és realista, veu que una cosa són els líders, una cosa és la gent molt militant i una altra cosa és la gent del carrer. I la gent del carrer el que volia era que aconseguissin millores. En vista de que la CNT no actuava, doncs se'n van anar lliures. Els lliures en aquell moment fan una feina bastant reivindicativa, aconsegueixen coses, aconsegueixen millores, me'n vaig als lliures. Per evitar això, doncs Pestaña opina que al contrari s'ha d'anar. Això serà la base precisament de que Pestaña en els anys 30 sigui molt repudiat per tota la part radical de la CNT. Però hi ha més proves. Si jo estic parlant de que hi ha una diatriba entre Pestaña i Peiró, com és que hi ha aquesta diatriba? No és gens clandestina. Peiró està escrivint des d'Acció Social Obrera de Sant Feliu de Guíxols. És un diari consentit, no és un diari clandestí, és un diari que porta censurat, evidentment, vull dir, tots els diaris s'havien de passar la censura, però que es podia trobar en una difusió regular d'aquell moment. Pestaña, per l'altra banda, aprofita Despertar de Vigo, que primer ha estat el Despertar Marítimo, i des d'allà van mantenint la diatriba. Si hagués estat il·legalitzada, podien subsistir aquests diaris. Durant la dictadura es funda revistes tan importants, no només per l'anarquisme, sinó per la cultura d'aquest país, com és Estudios o Nueva o Generación Consciente a València. Són revistes absolutament novedoses, absolutament modernes, que plantegen problemes que no s'han plantejat en altres àmbits d'Espanya en aquell moment. No són revistes fàcils, vull dir, no és una revista que a un obrer que gairebé no sap llegir se la pugui llegir. Però allà estarà, per exemple, Francesc Ibáñez, que després serà qui aconsellarà a Federica Montseny al Ministeri de Sanitat, està allà fent un consultori de sexe. Per tant, estem parlant de la dictadura. No hi ha una legalització. És la CNT qui es replega. La CNT que diu no podem acceptar aquestes bases, no podem acceptar els comitès paritaris, per exemple. No volen acceptar-ho. I com que no volen, doncs no poden ser sindicats. I ja està. Hi ha repressió contra alguns llocs? Home, sí, és clar. Si hi havia algun moment en què es parlava malament del dictador, es parlava malament de la dictadura, doncs es clausuraven, sí, això és veritat, però també es clausuraven si, jo què sé, el bar El Pepe es feia un muera el dictador, no? Muera Primo de Rivera. Això sí, això hi ha molta diatriba en aquest moment entre els historiadors de la CNT. Vale. Un periodista que va ser assassinat per membres de la FAI a l'agost del 36, Josep Maria Planes i Martí, dirigia un diari i quan la censura li feia treure aquell article, el que feia era posar episodios de la història d'Espanya. La gent quan llegia el diari ja sabia que aquella secció havia estat censurada. Jo crec que
tot això dels anys 20 i els anys 30, tots aquests cops d'estats que hi ha en aquests països, jo crec que van dirigits a parar Rússia. Ai, que no et sento. Que aquests cops d'estat dels anys 20 i els anys 30, i sobretot hasta Alemanya i tot, el que tenen por és de Rússia. No tenen por ni del nazisme ni d'aquestes coses. Perquè jo crec que, i en aquesta pel·lícula que diu vostè, el que queda del dia, hi ha una reunió del Mosley que porta bigoti, que el que tenen por sempre és, no saben com acabarà la pel·lícula, vale? Però tampoc, a veure, tampoc és un flors i violes, però el que volen és parar a Rússia, els hi preocupa molt Rússia. I a tall d'anècdota, sempre m'ha estranyat que Alfons XIII, quan se'n va, quan ve la República, se'n va a Roma. Ell s'exilia a Roma, la seva dona se'n va a Londres, però ell s'exilia a Roma. I ara entenc que suposo que degut a que aquest hi havia emmirallament amb el rei Víctor Emmanuel, perquè Roma té el que ell aquí buscava. No és casual que se'n vagi a Roma. Vull dir, per què no se'n va anar a París o se'n va anar a Londres? No, el tio se'n va a Roma i mor a Roma. Sí, no? Bé, si no hi ha cap pregunta, doncs moltes gràcies per la vostra presència i sigueu molt feliços.